Bé, molt bon dia. Benvingudes i benvinguts al Palau de Pedralbes. I gràcies per atendre la convocatòria que us fem conjuntament des del Govern de la Generalitat i amb el suport, en aquest cas, de l'Institut Europeu de la Mediterrània. Benvingudes i benvinguts en aquests MedCap Days 2022, els hem volgut titular així. Com us deia, una iniciativa compartida entre la Generalitat i el IEMED, i també amb la col·laboració de la plataforma de xarxes mediterrànies MedCop Alliance. Aquesta és la primera jornada de 3 dies, en els quals esperem que a Barcelona hi passi gent, hi passin persones, hi passin institucions i, sobretot, que teixeixin aliances entre ells. I avui, en aquesta sessió de dimecres, el MedCap Partners Forum ofereix un espai de trobada per a programes, projectes i actors euromediterranis, també euroregionals i transfronterers. Un fòrum, el d'avui, que impulsem conjuntament amb el Departament d'Economia i Finances de la Generalitat, i vull agrair doncs, molt particularment la seva presència a la seva secretària de Fons Europeus, i també, d'alguna manera, per reflexar el treball conjunt que no neix avui, sinó que porta ja un ampli recorregut per sumar esforços, en aquest cas, entre diferents departaments de la Generalitat per poder diagnosticar i oferir el màxim d'oportunitats pel que es refereix a fons europeus. També al costat del Departament d'Economia ens plau comptar amb la presència del director de la representació de la Comissió Europea a Barcelona, el senyor Manuel Sapiro. I tant ell com la senyora Villarroya han volgut acompanyar-nos per fer aquesta sessió inaugural, una sessió inaugural que esperem que no duri més de 25-30 minuts, però que ens servirà també, en aquest cas, des de l'òptica de la Comissió, des de l'òptica del Departament d'Economia i Finances i des de l'òptica del Departament d'Exteriors, per situar una mica què ens agradaria que, com a mínim, diguem, passés i de què es parlés aquests 3 dies. En qualsevol cas, moltes gràcies a tothom per ser-hi, els qui veniu de més a prop, especialment també els qui veniu de més lluny, i confiem que aquestes siguin unes jornades que siguin profitoses per tothom. Jo, sense allargar-me més, voldria convidar en primer lloc a pujar a l'escenari el senyor Manuel Sapiro, que és el director de la Comissió Europea de Barcelona, i després que la senyora Villarroya també el pugui acompanyar. Endavant, director. Gràcies, Gerard. Benvolgut, secretari d'Acció Exterior. Benvolguda, secretària d'Afers Econòmics i Fons Europeus, estimat president, director, participants. I will make this introduction in English and Catalan, so the translators will have a hard time, but this is the easiest way around for me. Primer de tot, agrair a la Generalitat i també a l'Institut Europeu de la Mediterrània per convidar-me a la inauguració d'aquest fòrum i de MedCap Days. Crec que, com has dit abans, és un gran encert generar espais de trobada que permetin prendre distància, reflexionar, dialogar, intercanviar experiències, promoure projectes, promoure bones pràctiques també i orientar millor les accions de cara als importantíssims reptes que tenim per davant. I com tothom aquí, suposo, estic molt content de que s'hagi pogut fer de manera presencial, per una gran part. Abans d'abordar els reptes del Mediterrani, voldria destacar, perquè també està relacionat, que són hores fosques per la pau i la seguretat al continent europeu. Tenim ja més d'uns 3 milions de refugiats per la guerra a Ucraïna.
milions de nens atrapats en situació de perill imminent, evacuacions forçades a Rússia i a mig termini un impacte brutal previst sobre la seguretat alimentària, l'energia, les matèries primeres, el preu, la inflació, el preu dels béns, entre d'altres. I això impactarà també la nostra agenda geopolítica. Com tots sabeu, la UE va adoptar l'any passat una nova agenda europea pel Mediterrani amb l'objectiu de rellençar i reforçar el partenariat entre la UE i els seus veïns del sud del Mediterrani. Vam parlar d'això amb tots els nostres socis a la cimera de la Unió pel Mediterrani a final de novembre, copresidada per l'alt representant de la UE. El Mediterrani és una geopolitical arena, però també és un símbol de vida, d'enricament, de tradicions, de cultures, d'energia, de recursos naturals, d'innovació, d'ocupació. No només és un espai, sinó que té vocació de ser un pont per superar diferències, desigualtats i tensions. And I know this, what I've just said, epitomizes the saying, easier said than done. And it is true that since the Barcelona Declaration, more than 25 or 26 years ago, we have experienced this in our flesh, the difficulties and the challenges related to the bridging of differences and the building of a common destiny in the Mediterranean. Però sabem que en el món interdependent on vivim, millorar el benestar i la seguretat ha de ser un objectiu polític compartit. No es pot assolir solament a un costat o a l'altre de la riba mediterrània. Sabem també que es necessita més que mai aquest diàleg, que són people to people, i també jo afegiria diàleg que són people to government, que cal tenir molt més. Aconseguir una veritable associació euromediterrània és més que mai un imperatiu estratègic per a la UE. Europa vol contribuir directament a una visió a llarg termini d'estabilitat i prosperitat a la regió, especialment perquè fa a la recuperació socioeconòmica després de la pandèmia. I les 5 àrees prioritàries de l'agenda pel Mediterrani són oportunitats per transformar el que són de moment vulnerabilitats en capacitats per tothom. M'agradaria destacar potser l'última prioritat, cinquena, que és la de desenvolupament sostenible, transició verda, la lluita contra el canvi climàtic, que també és del que he vist del programa la segona sessió de treball d'avui. La zona del Mediterrani s'està escalfant un 20% més ràpid que la resta del món. El canvi climàtic ja està afectant de manera greu a les societats, economies, infraestructures del Mediterrani i afecta directament la seguretat alimentària, les migracions, com vam veure en crisis passades i presents, l'abastament d'aigua i l'estabilitat en general de la regió. So we should work together on this green transition. This is one of the highest priorities to make sure we make good use of the natural assets of the regions and build an entire new energy system based on green electricity and hydrogen. This is a question of green transition, of course, but it's also
and primarily today, a geopolitical question. COP27, which will take place this year, as you know, in Egypt, must be a landmark for this renewed engagement. So to conclude on a realistic note, because we are in real politics today, we do see competition between not only powers, but also political systems mounting by the day. China is investing heavily, as you know as well, in Africa. And this should prompt us collectively to reflect as to where the EU stands and why it can offer and how it can offer a more sustainable cooperation framework at all levels to its sovereign neighbors. As you know, to help achieve this goal, we have set up an economic and investment plan for the sovereign neighborhood of 7 billion euros for the period 2021 to 2027, with a view to leverage up to 30 billion in private and public investment in the next decade. But what we need to do now is to make sure that this has a real impact on the ground and doesn't stay on paper. So I'm confident that with your help, we will. Let me therefore wish you a very productive conference and session today and in the forthcoming days. Thank you. Molt bon dia a tothom. És per mi un plaer poder compartir avui aquest escenari amb el senyor Shapiro, amb el secretari Figueres. Voldria també saludar el president de l'IEMET, el seu director general, les directores que estan aquí i a tots els que estan avui aquí i ens han i comparteixen aquesta sala avui de manera presencial, però també dels que ens esteu seguint online, a la segona edició de la jornada Met Partners Forum. Un espai creat per compartir experiències i visions de futur amb actors claus de la Mediterrània. Enguany, aquesta edició pren una importància rellevant, tenint en compte el context europeu actual. Una actualitat marcada per una crisi econòmica i social, originada per les conseqüències d'una pandèmia sanitària iniciada l'any 2020, que recentment s'ha vist agreujat, malauradament, a causa de la guerra a Ucraïna. Des de les institucions públiques tenim el deure de fer encara més visible l'èxit de la cooperació europea entre regions i països basada en els principis inspiradors de la Unió Europea: la dignitat humana, la llibertat, la democràcia, la igualtat, l'estat de dret i el respecte pels drets humans. La Unió Europea, doncs, s'ha construït en base a aquests valors recollits en el Tractat de la Unió Europea, que cal posar en valor i defensar encara més en aquest present per a construir junts una Europa forta, inclusiva i resilient i on es pugui viure en pau. La política de cohesió econòmica i social, doncs, és un instrument per desplegar aquests principis inspiradors mitjançant la creació d'estratègies que permetran la reducció de les desigualtats entre els països i les regions de la Unió Europea. Cal remarcar la seva importància pel foment de la convergència i així s'ha posat de manifest en el darrer informe sobre la cohesió, publicat per la Comissió Europea el passat mes de febrer. Les polítiques de cohesió estan ajudant a reduir les desigualtats territorials i socials entre les regions de la Unió Europea, però també es demostra que cal accelerar l'adopció de programes de la política de cohesió per al període 21-27. Perquè les regions es recuperin i aprofitin tots els beneficis de la transició cap a una Europa més ecològica, més digital i més justa i aconsegueixin un creixement a llarg termini per construir aquesta Europa que volem, forta, inclusiva i, com deia, justa. Catalunya no està al marge de tot això, tot el contrari. Permeti'm donar-los unes quantes xifres. Davant dels darrers anys, més de 1.500 entitats catalanes s'han beneficiat del finançament europeu.
tot participant en prop de 4.800 projectes finançats per la Unió Europea i aconseguint un finançament de 2.000 milions d'euros. Catalunya ocupa la posició número 16 a la Unió Europea en percepció de fons i 4 programes concentren el 86,8% d'aquests recursos obtinguts. L'Horitzó 2020, el programa d'ajuda humanitària, el mecanisme Connecta't Europa i l'instrument per la cooperació al desenvolupament. Pel que fa a la participació empresarial catalana, els projectes europeus, prop de 900 empreses amb seu a Catalunya en són beneficiàries. S'estan fent els deures. Com podem veure, a Catalunya tenim experiència en gestionar projectes europeus i ho fem bé. Molt bé, diria jo. I com avui es podrà constatar en diferents sessions previstes, això és gràcies principalment a la cooperació i aliança entre els diferents nivells institucionals, les organitzacions de la societat civil i entitats i empreses privades. Sense aquesta col·laboració conjunta seria impossible. En el marc de la política de cohesió, el Fons Europeu de Desenvolupament Regional, el FEDER, dona suport a programes de cooperació territorial, l'Interreg, amb els objectius de solucionar els problemes que transcendeixen les fronteres nacionals i de desenvolupar de manera conjunta el potencial dels diferents territoris de la Unió Europea. Permeteu-me posar alguns exemples. El nostre paper en relació als programes Interreg és molt actiu, en especial pel programa Interreg POC-TEFA, de col·laboració transfronterera entre Espanya, França i Andorra, i en el qual la Generalitat de Catalunya forma part de l'autoritat de gestió del programa. Gràcies a aquest programa s'ha posat en marxa el projecte Coopera, projecte de prevenció de risc d'incendis en el territori transfronterer pirenaic de la Jonquera i la Bolu. També es destaca el projecte Connect, que promou la mobilitat transfronterera que connecta les línies de transport públic urbà, francès i català, per participar a l'accés a l'Hospital Català Transfronterer, amb dos costats de la frontera. O el projecte Avenir, que promou la inclusió al territori pirenaic de persones amb risc d'exclusió social. Projectes nascuts per acció del territori per donar respostes a problemes del territori. En els darrers anys, la Generalitat de Catalunya també ha estat molt activa en el projecte de governança del programa de cooperació Interreg-MED. Des de la Secretaria d'Afers Econòmics i Fons Europeus, hem liderat els treballs d'innovació focalitzats en com millorar la governança de les polítiques d'innovació en la Mediterrània. Hem col·laborat en diverses anàlisis i hem elaborat diverses anàlisis també i policy papers. Hem impulsat projectes estratègics i hem prestat atenció també a la formació dels gestors de les polítiques públiques, impulsant un curs en línia centrat en innovar per promoure les transicions cap a la sostenibilitat a la Mediterrània. Els resultats de tots aquests treballs estan disponibles a la nostra nova web de fons europeus i us puc avançar que en el nou període continuarem tenint un paper molt actiu en aquest àmbit. Ara s'inicia un nou repte en el marc de la política de cohesió 21-27, que ha de donar resposta de manera clara a la recuperació del territori per a potenciar el creixement de l'economia europea resilient, basada en la doble transició digital i ecològica. Cal aconseguir reforçar i desplegar estratègies territorials i de cooperació entre regions i entre estats. En aquest sentit, des de la Generalitat de Catalunya estem treballant per a contribuir en aquest objectiu. En definitiva, apostem per una política de cohesió basada en la solidaritat europea i la recuperació justa i equilibrada del territori. I això s'aconsegueix gràcies a l'esperit de col·laboració de tots els agents. I aquí el vostre paper és clau. Desitjar-vos, doncs, només em resta una bona jornada i esperem que les diferents sessions que prepararem, que s'han preparat en el dia d'avui, siguin de tot el vostre interès. Moltíssimes gràcies. Bé, moltes gràcies, secretària, director. La veritat és que, diguem, a mesura que hem iniciat la jornada ja s'ha anat incorporant tothom, també les persones que ho fan a través de l'streaming.
I permeti'm, abans d'entrar a través de l'agenda del dia, que també afegeixi algunes informacions complementàries al que s'ha explicat des de la comissió, també a totes aquelles xifres i dades valuoses que s'han aportat des de la Secretaria de Fons Europeus, per entendre un punt més, diguem, el motiu, no?, del qual perquè Barcelona i Catalunya tornem a reivindicar-nos com a hub mediterrani i tornem també a reivindicar-nos d'alguna manera com un espai en el que diferents agents que tenim en la Mediterrània, el nostre àmbit prioritari d'actuació, doncs puguem posar aquest terreny de joc perquè precisament hi passin coses, no? Com els deia, aquesta iniciativa, la d'avui, s'emmarca en el rellançament de l'estratègia mediterrània de Catalunya, l'estratègia titulada MedCat 2030, i en concret en la voluntat d'incentivar Catalunya com a hub d'iniciatives mediterrànies. En aquest context es preveuen jornades de reflexió, trobades d'actors, projectes i acollida de reunions institucionals durant avui, demà i divendres. Una part institucional, òbviament, però també una part pràctica. Aquest és el sentit del que li hem volgut donar també a aquestes jornades, perquè avui institucions, empreses, entitats, tingueu els espais per trobar-vos i perquè passin doncs, aquelles primeres converses que acabin fructificant amb el tancament d'acords. Ens agradaria poder contribuir al desplegament de la nova agenda per a la Mediterrània de la Unió Europea, aprovada ara fa un any per la UE, i també a l'impuls de les transicions verda i digital, a les quals el senyor Sapiro i la senyora Villarroy es referien. A aquest propòsit dedicarem la jornada específicament de demà, de dijous, en la que comptarem amb diferents institucions de la regió mediterrània i de la Unió Europea, així com actors d'ambdues ribes que aportaran la seva visió en aquest moment tan estratègic, tant a Europa com també a les societats del sud i de l'est de la Mediterrània. També tenim la voluntat de poder contribuir a promoure, a generar una visió integrada, macroregional i multinivell en el marc de les polítiques europees a la Mediterrània, perquè des de Catalunya apostem per un projecte mediterrani inclusiu, integrador, per un partenariat amb els nostres veïns que ens aporti prosperitat i competitivitat mútua i que pugui esdevenir un model de compromís amb les societats de les dues ribes. Per això considerem important que aquest projecte es construeixi des dels interessos i voluntats de les dues bandes dels actors que hi estem implicats. Les ciutats, els territoris, les xarxes de cooperació, la societat civil, hem de formar part de la definició de les polítiques i del seu desplegament. I per això també hi hem volgut aportar en aquestes jornades una visió multinivell i macroregional, una premissa per a la nostra acció exterior, també de la Generalitat a la Mediterrània. En aquest sentit, a la jornada d'avui, en aquests MedCat Partner Forum, pretenem precisament treballar en el marc de les polítiques europees. Durant aquesta sessió, intentarem promoure noves iniciatives i projectes a la Mediterrània en el marc d'una nova generació de programes Euromed i fomentar també acords i intercanvis amb agents dels actors catalans i del sud de la Mediterrània. Per tant, hem intentat oferir-vos un espai obert de trobada, adreçat als beneficiaris, als socis destacats, a participants en projectes euromediterranis, euroregionals i transfronterers a la regió, juntament amb representants de programes, de xarxes rellevants, així com d'actors de la conca mediterrània. Principalment amb tres grans objectius. D'una banda, debatre sobre les futures línies estratègiques i les oportunitats de nous programes de cooperació territorial mediterrània. D'una altra, fomentar sinergies i col·laboracions entre entitats i projectes. I finalment, informar sobre els nous programes i les convocatòries per aquest període 2021-2027. Un nou període en el que també hem d'intentar tenir els mateixos nivells d'èxit que fa una estona es referia la secretària Villarroya. Per anar acabant, la nostra implicació en iniciatives, programes i xarxes europees mediterrànies ens aporta elements sobre els principals debats i propostes que s'impulsen en el marc de la política europea de veïnatge, també de les polítiques europees i mediterrànies i dels programes mediterranis. Catalunya ha estat, és i vol continuar sent un dels territoris més actius de la Mediterrània. El seu dinamisme, l'interès en obrir vies cap a nous partenariats, amb nous socis a la regió, fa que la present edició dels MedCat Partners Forum 2022 se centri especialment en fer sentir la societat civil que dinamitza
aquestes propostes. Des de la Generalitat us encoratgem a participar-hi activament en la sessió d'avui, en la part formal i sobretot en les informals, en aprofitar les oportunitats que s'obren en aquests nous programes de finançament i confiant que us serà d'utilitat per a presentar-hi també propostes de qualitat que tant de bo es tradueixin en el futur en nous projectes aprovats. Voldria, per acabar, fer un agraïment, en aquest cas, a l'equip de la Direcció General d'Acció Exterior del Departament d'Acció Exterior de la Generalitat, encapçalat per la seva directora general, per la Muntsa, i per tot el seu equip tècnic, per la preparació d'aquestes jornades. També la implicació, en aquest cas, del Departament d'Economia i Finances del Govern, amb la secretària Villarroi al capdavant. I, finalment, un agraïment estrictament especial i, jo diria, sentit a l'IEMET. Treballar amb l'IEMET des de fa molts anys que Catalunya ens dona dos estàndards. La seguretat de saber que les coses es fan bé i de que arriben on han d'arribar en l'àmbit de l'euro mediterrània, en l'àmbit de les dues ribes, però també i especialment l'estàndard de la qualitat. Per tant, també li vull agrair al seu president, al Senent, al seu director, al Roger i a tot l'equip de l'IEMET la seva capacitat de poder treballar conjuntament i d'haver fet possibles també les jornades d'avui. Bé, amb el desig de que quan acabem el divendres tots plegats tinguem la sensació que han estat tres dies profitosos i que a partir d'aquí doncs naixeran nous projectes per poder fer millor aquesta... No ha passat res, no ha passat res. Són coses que té el directe, això, i la presencialitat. Això, si passa només online, no es veu. En canvi, si passa aquí... En qualsevol cas, després d'aquesta introducció, i agraïm novament al director Sapiro i a la secretària Villarroia, voldria donar la paraula al Roger Albinyana, al director executiu de l'IEMET, perquè pugui presentar-nos i conduir la primera de les sessions d'avui. Moltes gràcies i molt bon dia. Moltes gràcies a secretari i a secretària, directors, director de la representació. En primer lloc, excusar-me perquè, com poden percebre i copsar, el meu estat de salut avui no és òptim, però he de dir que no, perquè ho he comprovat fefaentment al llarg dels últims dies, que no tinc Covid. És a dir, que per la tranquil·litat de tothom, malgrat que veuen aquesta veu tan trencada, no tinc Covid, però en tot cas, moltíssimes gràcies per la seva assistència. M'agradaria, en primer lloc, agrair en nom de l'IEMET, tant al Departament d'Economia i Finances com sobretot al Departament d'Acció Exterior, aquesta oportunitat i en particular a la Direcció General d'Acció Exterior i a la seva directora general per tot el treball que hem fet, a la unitat tècnica que s'ha ocupat conjuntament amb l'IEMET de la coorganització d'aquestes jornades, al Servei de Relacions Mediterrànies i Xarxes Europees, perquè déu-n'hi-do, ens ha costat, però finalment em sembla que hem arribat a bon port, i prova d'això és que avui la sala està molt plena, hi ha molta gent que ens segueix també de forma telemàtica. I si m'ho permeten ara, m'agradaria cridar al podi els quatre panelistes, i com que faré la presentació en anglès, perquè no tots ells entenen el català, allow me now to call on the stage the four panelists. Please.
La dona... You don't speak English? No, I speak català. Excellent. So we will begin with this first plenary session that we have entitled, What is the role of European programs in the Mediterranean construction? And we have among us four outstanding panelists that I will introduce and present right away. When we started organizing these MedCat days, and particularly this MedCat Partners Forum, nobody could ever predict that Europe would be facing such a conflict in the Eastern Partnership. This conflict has again voiced a certain dichotomy between the EU prioritizing the Eastern Partnership over the Southern neighborhood. And I would like to say that this is a false statement. This is a false perspective, precisely because Europe is confronted with this armed conflict. It is now the time for Europe to focus on the array of policies and instruments enacted to support the transitions in the Southern Mediterranean countries. We need to use this unfortunate crisis in the Eastern Partnership, in the Eastern part of Europe, to closen the ties with the South of Europe. And this is very important. Because if we do not take this seriously, other major players and powers, I think it was Director Shapiro who said that, others will take advantage of this and will occupy the vacuum that is being left out by Europe. I think it was the French foreign minister, Le Drian, yesterday or the day before yesterday, who actually warned of severe shortages in terms of food security in the southern neighborhood as a result of the crisis in Ukraine. So I think that in this context, this first plenary is very timely. The new generation of European and Euro-Mediterranean programs is of utmost importance. And this is why in this first plenary session, we aim at discussing the future strategic lines and opportunities, including for the new generation of European and Euro-Mediterranean territorial cooperation programs, as well as other programs that foster cooperation north-south in the field of research, for instance, such as PRIMA, that, as you know, has its headquarters here in Barcelona. As you know, this new programming period has allocated more than 10 billion euros to more than 100 Interreg programs, including two that are vastly used here, the new NextMet program and the new EuroMet program and the POCDEFA, and also 19 billion euros for the neighborhood, including both Eastern and Southern, through the NDC instrument to promote North-South and West-East cooperation. But more importantly, what we want to hear in this session is how we can foster more cross-fertilization between programs and how we can better align the existing and the new programs with the policy instruments, such as the new agenda for the Mediterranean, such as the regional policy, through the various financial instruments, DC, Interreg, because many times, we have this array of policies and instruments, and one has the impression that there is not sufficient and enough coordination and better use of resources at the end of the day, public resources for the use of all these programs. So let me now firstly introduce our first panelist, Omar Omawi, who is the deputy director of the PRIMA Foundation, or at the PRIMA Foundation, has 18 years of experience
in the fields of science, technology, and innovation. Prior to that, he worked for 10 years at the Higher Council for Science and Technology in Jordan. So he has a vast experience, professional experience in the field of what he's dealing with. And he is now leading, together with Octavio Quintana, who could not be here today because he's in Senegal at the World Water Forum. But he has been, or they have been, leading one of the most successful programs in terms of fostering and promoting research and also innovation in the Mediterranean region, in the field of water, food production. Well, you will tell us more about this. So Omar, what I will do now is I will give each panelist like between 8 to 10 minutes so that we can make a broad presentation. And then in between, I will be normally posing some questions. So Omar, sure. The floor is yours. Okay. Thank you so much. Thanks for the introduction. So glad to be here with you. So nice to meet all of you here today. To start with, I would like to give a brief background about the PRIMA program, because I assume that not many of you know about it. So PRIMA, as the acronym PRIMA, is Partnership for Research and Innovation in the Mediterranean Area. This is a program that was created as an idea more than 10 years ago between several countries around the Mediterranean, including North and Southern countries. And of course, that idea was tackling or was about, let's say it's a demand-driven idea, responding to the challenges, to the common challenges that we are sharing in the Mediterranean area and even beyond. Some challenges are even going global. So the 19 countries that are participating in this program, starting from Portugal, Spain, geographically speaking, going all the way to Turkey, Jordan, Egypt, and back to Tunisia, Algeria, and Morocco, of course. The challenges, or the initial challenges that we were talking about 10 years ago, the representative of the European Commission here just mentioned, mainly we are still talking about. So it's not about providing initial or immediate solutions, and that's it. It's a continuous problem. And unfortunately, it's continuously even enlarging and expanding. So unless there is a serious action to be taken towards at least hindering or slowing down the growth of these challenges, the problem will be continuously increasing. These challenges including, of course, climate change, which is a global problem, including the limited or the decreasing or the increasing, it's all together limited food supply, for example, increasing demand and the decreasing supply to the markets in response to some issues like the pandemic, like we had 2 years ago, and now the Ukrainian war, unfortunately, that is going on. So all of these with, of course, associated with the limited amount of arable lands that are good for doing agricultural practices, limited irrigation water supplies, all of these challenges really encourage those countries to put forces together in order to work and to do some or to find some innovative solutions towards these problems. Initially, all countries, and you can imagine 19 countries to put on the same table and decide on common strategies and common priorities is not an easy task. So after a long process of discussion and debating and consultations, we were able to identify a common strategic research and innovation agenda that is our Bible, I would say, for now, and all our research topics and annual work programs are based on the priorities that have been identified on this strategic research and innovation agenda. Of course, the main three thematic areas that we have identified as common challenges or as common themes to work on between all 19 countries are water management, farming systems, and agro-food value chain.
And again, we did not stop there because we are living in a dynamic world and resources are very limited. So we incorporated the nexus approach, the water, energy, food ecosystems nexus approach that could even enhance or further increase the impact that is expected from the actions that we are performing in the PRIMA program. This program has a governance system, of course, with a board of trustees, with one representative from each country, and it's managed technically by the PRIMA Secretariat, which is located not far from here in Barcelona, not far from where we are right now. And every year we launch an annual work program that includes or identifies some priorities from the strategic research innovation agenda, and of course with consultation with a scientific advisory committee that is that consists of experts who are very specialists in the fields related to PRIMA and identify those priorities or the topics to be addressed in every annual work program that we launch every year. So far we have launched 5 annual work programs. 4 have been concluded and the projects have been funded and ongoing. There is a deadline today, actually, by the way, for the ongoing call, and there's 2 more to go. So one is in the process of preparation, one in the process of implementation. So far, PRIMA program has funded more than 160 projects with more than 1,600 research teams around the Mediterranean. And this is achieving one of the goals, of course, of the PRIMA program, which is building and developing a critical mass of actors that could really work together and tackle the problems and the challenges that we are all facing together in the Mediterranean. With a budget of more than, so far, 220 million euros. And this money is coming co-funded from one part from the participating states in the PRIMA program, and there is a contribution from the European Commission to this program. What makes the PRIMA program unique, actually, and has main characteristics of a characteristic of this program is actually the equal footing principle. And when we are talking about equal footing, we are talking about co-management, co-funding, and co-decision of all the activities that are being carried by the program. So this is something that is making the program a little different from other programs like the Horizon 2020 program, where most countries, let's say in the South, and I come from the South actually, were having some difficulties to participate in these programs because although they have included some priorities that are really tackling local problems in those southern countries, but it's not really was developed from the beginning according to their immediate needs and to their immediate challenges in the Mediterranean, which they are also sharing with the other parts of the Mediterranean and globally. I think I have covered most of the important points, so I will stop here, and then if you have further questions, we'll talk about it later. Thanks. Okay, thank you very much, Umar. I have one question before we okay. move on, if you could give us a very concrete answer to it. But you work very closely with the UFM and the UFM of Secretariat course. Here in Barcelona. There is an upcoming UFM ministerial meeting next June, I think, on mm-hmm. Research. Yes. What's the role that you envisage from PRIMA in this ministerial? Do you envisage a backing from the ministers to perhaps widen a bit the thematic scope of your program to basically continue over the next period after 2024? Yes, of course. Well, thanks for bringing this point, actually. Well, the program, PRIMA program, started implementation in 2018, and it's a 10-year program with 7 years of launching annual work program. So the last annual work program will be in 2024. So we are approaching that very quickly. And as you mentioned, Roger, actually, PRIMA 1, what we call PRIMA 1,
might end in 2024 and there will be no polls if there is no action to be taken at this moment. And this ministerial conference, like previous ministerial conferences, is very important and crucial for the continuation of the PRIMA program. 10 years ago, as I said, there were some strategies and there were some visions for, let's say, for mid or short-term planning for the region. Now, with the dynamic world that we are living in, I think some changes or some significant changes have taken place, especially with the two major global, let's say, not activities, challenges again. I would say that the COVID on one side and the Ukrainian war on the other side. So it's very crucial and very important to realize the importance of the continuation of such a program like PRIMA program. Again, due to all the benefits and the uniqueness this program is bringing together to the Mediterranean, and of course, contributing further to the idea that finding solutions to the problems that everybody is facing, not only in the Mediterranean, has to be done or has to go through the scientific research, because this is the major and the most effective way of tackling the problems. So each or this ministerial conference, each representative from the PRIMA Board of Trustees, he might be either a member of this conference or in close relation with a representative in this conference. And the outcomes to be taken are very important and crucial, of course. The expansion of the activities and the scope of the PRIMA program is still under negotiation and depth discussion, because we are considering to go horizontal or vertical. Of course, horizontal, including more thematic areas in our themes to be covered under the research activities, and going vertical to accelerate the innovation within the projects that we are funding and try to bring them closer to the market and go through the commercialization of the outcomes of the research that we are funding through the PRIMA program. So I hope I answered your question. Well, thank you so much. And we move to our next speaker, Diego Scalona, who is the Executive Director for Operations and Partnerships at the Union for the Mediterranean, which is the temple of regional cooperation in the Mediterranean. And as you know, they share the headquarters here in the Pedralbes Palace. Diego is seconded at the Secretariat of the Union for the Mediterranean from DG NIR in the European Commission, and he's held several important positions prior to his arrival in Barcelona. He was director of cooperation both in the delegations, EU delegations in Lebanon first and later in Egypt. That's where I got to, where we got to know you, yes, actually. In fact, so we know that the UFM in the last 2 to 3 years has really engaged with several some of the EU territorial cooperation programs, and this is partly thanks to you. So Diego, do you have the floor? Thank you. Thank you very much, Roger. Thank you very much to the IMED and the Generalitat for inviting us here today. As Roger was saying, we are the UFM Secretariat is hosted here in the Palau. Maybe just to frame a bit for the ones that do not know necessarily what is the UFM about, I will briefly explain that what we do in terms of projects and get to the cross-border cooperation, and to give you a hint as well on the new program, regional program on the Mediterranean. So the Union for the Mediterranean is composed by all the EU member states and the countries that share a coast with the Mediterranean, including Jordan and Mauritania, because of their Mediterranean dimension, although they do not have a coast with the Mediterranean. And it was created here in Barcelona in 1995 with this overarching goal
of building, of creating a Euro-Mediterranean area of peace, stability, and shared prosperity. The role of the Secretariat in this framework is to enhance regional cooperation, integration, human development, and as well stability, as it was mentioned before. The Mediterranean region is, in terms of political, quite unstable. Yeah, there are many many conflicts, and a lot to do in terms of stabilizing the region. The UFM works through these three P's methodology: political, dialogue platforms, and projects. In the political dimension, the ones that are from Barcelona know that traditionally, every year there is this ministerial meeting, what we call the forum, where the ministers of foreign affairs meet, but there are another number of ministerial meetings, like it was mentioned before. This year, amongst others, we'll have one on research, research and innovation, where the ministers of the UFM, of the Euro-Mediterranean region, set the political axis and the strategies where the countries should move in a particular area or sector. This political direction is backed up at an expert level, what we call the UFM regional dialogue platforms, where technicians from the governments, the private sector, civil society, a number of international organizations, and as well, you know, practitioners on the ground that implement a project, see how to implement this mandate or shape this mandate in view of a new ministerial meeting, and debate on the actual challenges that we can face on the ground. And finally, there is a dimension, the project dimension, which is the labeling of the UFM, that aims at identifying concrete actions on the ground that correspond to this general objective of creating this space of shared prosperity, peace, and stability, and to foster regional integration. So what the UFM Secretariat, backed up indeed by the political mandate of its member states, it's identifying, in a process that goes two ways between project promoters and the Secretariat, programs or projects or initiatives that contribute tangibly to the overall mandate of the UFM. So we can have the programs or projects that are labeled are very variated. You can have big infrastructure projects like a desalination plant in Gaza, or highways of the sea, or smaller projects promoted by NGOs in areas such as empowerment of women, supporting small SMEs in the region. So far, we have labeled 66 projects for a total value of 5 billion euros. But maybe what is important to give as a message is, while the UFM is a facilitator for regional projects to be implemented on the ground, it is not a donor. So we do not have, as UFM, a fund whereby we can finance projects. The support that we provide to projects is threefold: political, because a project that is labeled needs to be vouched by the 42 member states of the UFM. This helps solving upstream a number of potential challenges that projects can face. Since the project is validated by 42 representatives
of the ministries of foreign affairs. When a project is then implemented on the ground, this political backing facilitates downstream the implementation of the project. At technical level, the Secretariat, which has different divisions with technical staff working in the areas of the mandate of the UFM, supports as well the promoters in shaping their proposal, in putting them in contact with this network and ecosystem of the UFM created by these regional platforms that I explained before, and as well financially by putting in contact and facilitating the information of the sources of financing that are available for projects to be implemented on the ground. Maybe if you allow, Roger, I can move to concrete example on the CBC. For instance, a project, and we had the occasions in the past with IMED and Generalitat to inform potential stakeholders on a particular project. The CBC Med, which is cross-border cooperation in the Mediterranean, financed 90% by the European Commission, that was precisely offering possibilities of financing in a region, in a geographical area that, by the way, coincides with or almost coincides with the action of the UFM. This program, this initiative, was indeed labeled by the UFM in 2019 because of two reasons, because of this convergence and this overlaps of mandates, because the CBC Med authorities felt that the political backing that the UFM could offer could indeed be useful for the implementation of the program. The fact that a financing agreement has to be signed for the implementation of the program with each one of the countries where the program is implemented in the South, it is not always an easy process. I mean, partner countries need to understand what an action financed by the European Union is going to do concretely on the ground, and what is the purpose. The UFM can offer this trust and this ownership. This was felt as very necessary by the CBC Med. Currently, the CBC Med has already committed all the funds. If my memory is right, it was about 240,000 million of euros. This was financed by the previous multi-annual financial framework of the European Commission, of the budget of the European Union. And projects are currently being implemented, and they will be implemented until 2024. However, and more importantly, there is a continuity to this program in the framework of the MFF 2021-2027. This project that is called now Interreg Next Med, without boring you about the titles, it is now managed, before the CBC was managed by DG NIR, now it is managed by DG Regio. And I think this, the CBC and the Interreg, in the new Interreg Next Med, are very good examples. I think it was mentioned by Roger in his intervention on how to establish a concrete convergence between the funds, the intra-EU funds, like the cohesion funds, and more particularly the FEDER that traditionally have been financing the Interreg programs that were alluded before, with the NDC, or the Global Europe, which is the instrument for the neighborhood
and therefore an external relation instruments. The InterregMed is financed 50% by each one of these sources of financing. The new program that is currently being formulated and inshallah will be approved this year by the European Commission in 2022 and implemented. The first call for proposals are going to come in 2023. We'll have a global budget of 270 millions. It represents an increase of 17% compared to the previous program, the CBC Med, which shows as well the commitment of the European Union towards the southern neighborhood. Thank you, Diego. I don't have any other question for you because you answer all my questions. So thank you so much. So thank you for such a very holistic presentation. Let's move to our next speaker, and I'm delighted to introduce Jihan Butiba, who is the Secretary General of BusinessMet. BusinessMet is the organization of employers associations around the Mediterranean region with more than 22 employers associations, if I'm not mistaken, Jihan. She's been Secretary General since 2014, which means that she has a strong, I would say, experience in leading and managing all sort of projects. Just to mention a few of them, BusinessMet is now in charge of EPSOMET. I mean, she will explain us what EPSOMET is, but it is the main EU project to support business support organizations, is in charge of Solid, which is a project to foster social dialogue between employers and employees organizations. And she's also in charge of a project that we're also part of, InvestMet. So Jihan, we are delighted to count with your attendance with you, namely because you are coming from Tunisia. So we are very thankful for that. So Jihan, the floor is yours. Merci, Roger. Thank you for inviting us today. And we are very glad to represent the Euro-Mediterranean region and particularly the private sector within this kind of event with the donors and the presentation of the UFM, as you said, is the temple of the processes for Barcelona process continuation. So just to give a brief of history, our organization has been created right after the Barcelona process under a project. And at that time it was called UniMed and it was managed by the EuroPaid. And Business Europe, which at that time was UNICEF, which is the Employers Confederation of the European Association. And they worked on this UniMed project in 1995, right after signing the Barcelona process, to bring the South Mediterranean employers organization and the private sector. And they have created BusinessMed. At that time, it was Union of Mediterranean Confederation of Enterprises. So it's a result of a project financed by the European Commission. And this year, we will have 20 years of existence. So in 2002, they decided to implement this Euro-Mediterranean organization in Tunisia. And we regroup, as you said, more than 24 employers organizations. But the most important is that we represent 19 countries. And when you say 19 countries, it's mostly the countries of the Barcelona process, and mainly not talking only about the European parts, which is, in collaboration with the South Mediterranean parts, but we have countries like Syria, Palestine, Egypt, so this is the way we work, and we try to work on regionalization, internationalization. So our main hat is private sector, but our second hat is also as employers, so means that we are really close to the governments and to the dialogue with the trade unions. To briefly talk about a few of our projects, because we manage several of projects, but regional projects means that we target the 27 countries from the Europe,
and the 10 countries from the south. So mainly they all participating in the project. One of them is very important that we are managing in this period, which is EPSOMED. In EPSO, it's Enhancing Business Support Organization. And by Business Support Organization, we tackle the Chamber of Commerce, Agency of Promotion, women organization in entrepreneurship, employers organization. So we really insist on this consortium, but most of our partners are regional. So that means that they don't represent one country, but most of them represent more than 10 countries. And this project is came right after the revolution in the southern Mediterranean countries. We decided to work not directly on the SMEs or medium and size small enterprises, but to get back to the business support organization. I mean, these organizations that support the enterprises. So we decided to enhance this organization in terms of upskilling, reskilling, in terms of the administration itself in the South Mediterranean countries. And of course, they work closely with the European countries in exchange of know-how, this kind of activities that is important to see that, for example, the German comes to Tunisia in order to see what they can enhance, what they can ameliorate. And same thing, they go from Tunisia to the German. This is one of the examples that we work with. So in terms of enhancing this support organization, this is the project. If you have more questions, Roger, you can get back to it. And one of my favorite projects, because this is the first project we have in the Euro-Mediterranean region, and particularly for the South Mediterranean, this is Solid project. It started 6 years ago, and it is the first time that South Mediterranean country in the regional, we have in the same table bring employers organization, trade unions and governments, and then at the end, and particularly one new component, which is the civil society. So when you know that social dialogue is originally between employers, trade union and governments, but this time we bring civil society at the table. It was very difficult to work on this project. Mainly we choose three countries, Tunisia, Morocco and Jordan, and exchanging experience with the German, Italian and the Portuguese. And it worked so well that at the end of the project, the perspective was to bring the voice of all these private sector, trade union and civil society, and then go to the government, not the reverse. So at the end of the project, we signed a kind of charter based on the SDGs, the social sustainable development goals, and we bring the voice to the ministers. And at the end of this project, at the UFM ministerial, the three ministers signed this charter that has been bring to the table from all this multi-stakeholder approach. So the European Commission decided to have a second phase, and this time we have added Palestine, Lebanon, and Algeria. And of course, we have our counterparts from the part of Europe side in terms of same thing, exchange of know-how, exchange of visit, internationalization. So we just start now. We have 1 year on the project. It's not easy to work on it, but the main target at the end of this project is also to have these six countries from the south in the same table, and at the end raise the vote to the ministers. We also have another project, which is a new component. We work on the NICBC. So this project InvestMed with Roger, with EUMED also, and other partners also based in Barcelona, researchers, universities, private sector, public sector. And in this project, we mainly, this new component is having these sub-grants to the startups. So maybe Roger can give a word on that, because I know you, is this a component on the sub-grants are with our partner EUMED. Also, we do work on projects like the Med for West financed by the NICBC, but mainly we are financed by DG NIR, by DG Employment, which is a few delegation on the European Commission. So our two main role in as an organization is the dialogue with multi-stakeholder approach and, of course, the ministries. And we have a ministerial in Marrakesh in May with the UFM. Yeah, and yes, in unemployment. And our role is
very important for us because with Business Europe, Business Med, European Trade Union, Arab Trade Union, we have a dialogue with these 42 countries representing the governments, and we participate to the declaration and we have a voice to be raised. So dialogue with all stakeholder approach, and then we go, we operate onto the ground thanks to this project in order to do B2Bs, internationalization, helping the startups, the med MSMEs, in all regional perspectives. Question for you, because you coming from the South, you are aware that the South normally is voicing concern on the ownership of many of these initiatives. They are saying, well, we not always feel this ownership, especially when it comes to initiatives promoted by the European Commission. So what do you think that should be done in order to raise the sentiment of a sense of ownership from the Southern Mediterranean countries on all these? What do you mean by ownership exactly? Ownership means the sentiment of sharing what we are doing. Because of course you're very happy, you seem to be very happy, but I know many of your colleagues from Tunisia, Morocco, they always complain, red tape, bureaucracy, simplification, et cetera, et cetera, et cetera. So how to promote this sense of ownership and belonging to this array of programs and instruments that the EU has. So as you said, Roger, we seem to be very happy, but having a dialogue. But you are not. You are very no, but having a dialogue, for example, with the trade unions, you are not happy within the dialogue. But what we are trying to do is, there is a bilateral program financed by the European Commission and several donors in these countries, but most of them, you cannot see the results. What is concerning for us as a regional organization, it's not to go to the political side. So we're not going through what is happening in Palestine, in Syria, the conflict now with Morocco, with Algeria. No, we don't go through these details. So what we do is the opposite. We tell them, okay, there is fights, like in dialogue. You don't agree on that. We are not talking about increasing salary or having strikes. No, we will go to the table and use different terms. And then they come to the table and they discuss. And because you cannot imagine having more than 10 different countries in the South, from trade union, employers, and governments, and thinking that the dialogue will go well and will go smooth and they will go happy. No, this is impossible. And the same thing in terms of internationalization and working on the B2Bs. There is difference between some of the countries. But what we do is we tell them that this project is benefiting from them. So we try to see the positive side. As you said, yes, we try to see the happy part of this project. And they come to the events. And we have a number of KPIs, a number of action driven within the ground. We see the B2Bs. We have created a platform, for example, on Business Country Desk. They can do business online. And this has been created before, long before the COVID-19. So we didn't expect that the digitalization will come with the COVID, but now we see that they have the same perception and they can sit in the same table and find solutions. So we leave the political side in its place and we go to do action in the ground. And it works. It works because we, as employers organization, as a consortium we have within our partners, even in the South countries, most of the interested people, and from here I target the private sector because for us it's very important, job creation, the brain drain we see in the South Mediterranean to keep all our youth and women. So these components are very important. At our side, at our regional side, in terms of promotion, in terms of lobbying, we are trying our best to have all this perspective. And we can see in our meetings, for example, with the UFM, with the DG Employment, most of them, they sit in all the table, even if they have conflict in their own countries between South-South countries. Did I answer your question, Roger? You did answer my question. And then we move quickly because time is running and it's passing. We move to our last speaker, Xavier Bernard Sanz,
que és el secretari general, dic bé, no? Secretari general de l'Euroregió Pirineus Mediterrània, i és una persona que té una dilatada experiència en gestió de projectes. Anteriorment va ser director de la Comunitat de Treball dels Pirineus, que és l'ENS que gestiona el programa POC-TEFA, que és un dels programes Interreg. Però vaja, ara està al capdavant, bueno, ara ja fa uns quants anys, està al capdavant de l'Euroregió Pirineus Mediterrània. Per tant, estem molt contents de poder-te acollir en aquesta sessió. I tens la paraula. Gràcies, Roger. Bon dia a tothom. Primer, agrair a la Generalitat de Catalunya i EMET per l'organització d'aquest esdeveniment. Dir-vos que estic molt content d'estar aquí, perquè fa 3 anys enrere estàvem aquí reunits per el llançament, entre altres, d'aliances estratègiques com la MECOP Alliance i també d'aquests fòrums estratègics que des de Catalunya i amb els socis aquí present, IEMED, l'UPM i tots els governs i associacions del Mediterrani, havíem ja començat aquesta reflexió i avui me n'alegro poder també fer un mica de balanç de com hem anat d'aquests 3 anys. Saludar també la presència de membres de l'Euroregió, parlar ràpidament de qui som i amb el govern de Sergi Balear, que amb el seu director general, per suposat la Generalitat de Catalunya, l'altre segon pilar de l'Euroregió des del seu inici, i a distància, que excuse la seva presència, la presidència de l'Euroregió actual de la regió Occitània, Occitaní, que estan seguint en streaming aquest fòrum. Dir-vos doncs que l'Euroregió, que té ja gairebé 18 anys d'existència com a organisme reconegut a nivell europeu com a ACT, els tècnics saben el que és l'Associació Europea de Cooperació Territorial, però més enllà d'una sigla que vol dir el reconeixement dels estats i de l'Europa com a organisme de cooperació territorial, l'especificitat de la nostra regió és que, a més de ser una cooperació política amb una voluntat de regions de tenir un paper actiu en el Mediterrani i a Europa, també és l'única que existeix en aquest format, fent una cooperació, una cohesió entre continent i les illes, entre temàtiques estratègiques en el Mediterrani, i volem ser també, gràcies a la MedCop Alliance, que parlaré amb companys que aquí present de MedCities, d'Arc Llatí, de la CRPM, també de l'Euroregió Adriàtica Iònica, volíem ser i volem ser uns actors no solament institucional per fer posicionaments, però també actuar en la preparació dels programes que tenim ara a punt d'engegar-se, convocatòria ja engegada, que aquest programa europeu, on són els fons, on són l'impuls per ser els propers territoris, diria, de cooperació europeus al sud d'Europa, han d'entendre que aquestes associacions, cooperació territorials, eines, són els bons nivells per poder posar en marxa projectes, per compartir estratègies regionals, i que des d'Europa, des de Brussel·les, des de París, des de Madrid, quan pugem, vam pujar amb una delegació de representants polítics a veure la comissària Ferreira, els equips de comissari Cinque Vincius, així com el Parlament Europeu, veuen que som el bon àmbit per posar en marxa les polítiques, les estratègies prioritàries que posen a Europa, de posar en marxa també programes per reactivar l'activitat econòmica després d'una crisi. Avui mateix, el secretari n'ha parlat, estem en un món incert, amb crisis que ens estan rodejant, econòmica, la guerra a la frontera d'Europa. Justament pensem des de l'Euroregió que les regions tenen aquest paper de poder impulsar projectes i sobretot que la població sigui involucrada. I això és el més complicat, perquè posicionament en fem, ens escolten cada vegada més, posem en marxa projectes innovadors a nivell de mobilitat de joves, a nivell d'innovació en el Mediterrani sobre reús de l'aigua, sobre posicionament sobre el clima, n'ha parlat el representant de la Comissió Europea. Estem en un mar, el Mediterrani, el més, i l'UPM ha fet estudis en aquest àmbit, el més tocat per aquesta crisi de canvi climàtic, i pensem des de la regió que la governança territorial de les regions, la multigovernança amb les ciutats, amb associació de la societat civil, són els bons nivells per poder fer front a aquests reptes. Dir-vos també
I agraeixo també el reconeixement dels programes europeus. Aquí avui tenim representant del POCTEFA, però també d'Euromed i NextMed, ens han associat per posar en marxa o per intentar a nivell territorial posar en marxa programes innovadors, com ara mateix els microprojectes, que són la primera vegada que es fa a aquest nivell transfronterer terrestre, però també intentem associar nosaltres sempre al món insular, poder involucrar petits projectes, perquè d'aquests petits projectes de cooperació poden fer el gran projecte mediterrani. I en els propers programes, POCTEFA ja s'està treballant, el seu director ho sap, a les àrees funcionals, i nosaltres des de la regió impulsem perquè hi hagi un reconeixement també a les fronteres de la funcionalitat de les àrees litorals, sempre capgirant al Mediterrani i sempre amb una visió de cohesió amb els nostres partners de les illes i de l'altra banda del Mediterrani. I per acabar, Euromed està preparant convocatòries de governança, on també des de la MedCop Alliance, i parlaran demà, avui i demà, socis del nostre marc, estem posicionant les regions, les euroregions com la nostra, com partner per posar en marxa governança, el que diuen transversal a nivell de turisme, a nivell de medi ambient, a nivell d'innovació, que són realment els pilars diria, emmarquen els propers anys. I veiem realment en 3 anys el camí recorregut i realment s'ha fet aquest camí per impuls de les regions, per reconeixement dels estats i d'Europa. I penso que no hem de parar aquí. Ara hem de transformar l'assaig, com ho sap. Jo sóc un jugador rugby, doncs, més a més és d'actualitat ara mateix, que hem de continuar a fer que aquest projecte que estem portant puguin fer, diria, taca d'oli, però positiva, a nivell mediterrani, per ser exemple, el que diem, laboratori de projectes innovadors, sempre capgirant també el cap cap al sud, i això seria avui el repte per nosaltres. Ja hem sabut el marc del nord-oest mediterrani treballar, ser reconegut, i ens agradaria des de la regió continuar encara més a la banda sud de la riba del Mediterrani, muntar projecte amb vosaltres, i estaríem encantats que el programa europeu NextMed, Euromed, tingui en compte la regió com socis innovadors per als altres del marc mediterrani. Vaig ràpid perquè sé que hem de recuperar temps, però... Gràcies, Xavier. I de fet, aprofito per saludar també el director general de Relacions Exteriors del Govern de les Illes Balears, que molt amablement ens acompanya avui com a també integrant de l'Euroregió Pirineus Mediterrània. Disposem de 5 minuts perquè m'han dit que, si no, actuaré en contra dels vostres interessos, perquè el que estaré fent és fer més curta la pausa cafè, que no és el que pretenc. Per tant, sí que voldria obrir una mica el debat a possibles, doncs, comentaris o preguntes o qüestions, no sense abans agrair, doncs, la intervenció dels nostres panelistes. Per tant, si algú desitja plantejar, doncs, alguna qüestió, sé que és la primera sessió plenària i sempre costa més trencar el gel, no? Però estem per això, no? Per promoure, doncs, un diàleg. Per tant, si algú, doncs, que vol plantejar alguna qüestió. No? Veig a tots i a totes molt tímids, però vaja, si no és el cas, m'agradaria novament, doncs, agrair la intervenció, la participació dels ponents. Jo crec que estem en un moment molt interessant per allò que explicava al principi, perquè sembla, doncs, que les prioritats per part de la Unió Europea estan posades a l'est d'Europa, però justament com més problemes tinguem a l'est, més problemes podem tenir al sud de la Mediterrània. Per tant, doncs, és evident que el focus de les polítiques i dels programes doncs, haurà de continuar sent cap al sud de la Mediterrània. En aquest sentit, doncs, aquest nou període de programació, diguem-ne, que introdueix alguns elements interessants que els nostres, doncs, panelistes han destacat, no? Un d'aquests, doncs, és que
no directament a través dels fons de polítiques regionals, però sí que en col·laboració amb l'instrument global, doncs per primera vegada des de DigiRegio, és a dir, des d'aquella unitat doncs, que executa i implementa les polítiques regionals i de cohesió a la Unió Europea, doncs també s'estarà dirigint al nombre o un nombre de programes i d'actuacions de suport cap a països de fora de la Unió Europea, en aquest cas cap a països veïns del sud, i crec que aquest és un element positiu. Si això doncs ho posem al costat d'una voluntat per part de les institucions europees, que almenys en el passat també hi era, no? De paraula, però que hem de mirar a veure si es traslladen els fets, de simplificar, simplificar molts d'aquests procediments, doncs jo crec que estem davant d'una etapa doncs, molt esperançadora, no? I tenim la sort de comptar doncs, amb programes com Prima, que esperem que més enllà del 2024, el 2024, pugui reforçar doncs, el seu paper d'institucions centrals, temples de la promoció de la cooperació regional, com és la Secretaria de la UPM i la UPM, organitzacions que representen el sector privat, però que tenen clarament una mirada regional com BusinessMed i organitzacions de cooperació territorial concreta, amb projectes concrets com l'Euroregió. I, per tant, crec que això és un valor no només a preservar, sinó sobretot a reforçar de cara al futur. Per tant, moltíssimes gràcies i disculpeu-me novament doncs, el meu estat de salut. Demano un aplaudiment. I perdoneu, ara disposeu efectivament de 20 minuts per la pausa que feu i, sisplau, us demanem que retorneu, que torneu aquí a 11:15 en punt per continuar amb la següent sessió. Gràcies.
Hola, si us sembla, anem a començar la sessió d'ara. Doncs estem molt contents d'haver pogut programar aquesta sessió en el marc del MedCat Partners Forum, que és una sessió que ens plantejava una mica de repte. Pensàvem que era important, en el moment actual, tenir testimonis del que nosaltres sempre parlem de la governança multinivell. I què vol dir això, la governança multinivell, en un moment on es presenten els programes de la Comissió Europea per la pròxima programació, com hem vist a la sessió inaugural, són uns programes importants dels que es beneficiaran molts dels projectes que es desenvolupen a la Mediterrània i a Europa. I, per tant, què vol dir donar importància a la governança multinivell? Doncs vol dir que entre la societat civil, que participa en aquests projectes, i Europa, que dissenya aquests projectes, hi ha tota una sèrie d'agents, d'actors, que intenten que tot això s'executi i s'executi en benefici de les persones que són aquests beneficiaris, és a dir, de la població i de la societat civil. Sovint tenim una visió molt vertical d'aquesta governança, però quan parlem d'aquests ajuts i d'aquests programes, tot això té molt a veure amb estratègies d'aquestes, diguem, autoritats intermitges. Se'ns plantejava un repte important quan el Departament d'Economia vam idear tot això, que era també com fer parlar diverses dimensions de tota aquesta cooperació europea a la regió mediterrània. La transfronterera, l'euroregional, l'euromediterrània, són llenguatges, diguem, complementaris, que sovint les tractem amb capsetes separades, però molts de vosaltres esteu una mica exposats a ser beneficiaris d'un projecte que pot ser internacional nord-sud, que pot ser internacional amb els teus veïns del costat o que pot ser transversal. Per tant, aquesta era una mica la visió que li han volgut donar a tot el MedCat Partners Forum. No era fàcil, però esperem que ho puguem resoldre amb aquestes intervencions. Doncs avui, retornant a com hem plantejat aquesta sessió, no és una sessió per debatre, és una sessió abans dels debats que tindreu dintre dels grups de treball. Allà tots vosaltres sereu actius i parlareu i debatreu. Ara es tractava d'identificar les autoritats, les institucions que estan en aquest marc multinivell entre Europa i els projectes i veure com ells plantegen aquesta dimensió de cooperació a la Mediterrània, amb els veïns. Algunes de les institucions són europees, està clar, estem a Barcelona, hem triat nostres institucions catalanes i hem tingut la sort de plantejar també i de tenir aquí amb nosaltres a dos representants de dues autoritats, en aquest cas del Marroc, dues regions del Marroc, la regió de Tànger, Tetuán, Alhucemas i la regió de l'Oriental. Per què és interessant per nosaltres això? Perquè sovint tenim contactes, diguem, amb un nivell més de projectes, de societat civil, però clar, la Generalitat té contactes amb autoritats regionals. Això sembla fàcil, però és una gran innovació. Representa que en aquests països també estem progressant amb la descentralització i ens estem retrobant amb reptes que ens sorprèn que siguin les mateixes. Llavors, quan avui parlàvem d'aquest co-desenvolupament o co-gestió, ens trobem que és una novetat per nosaltres poder parlar cara a cara amb les autoritats que ens acompanyen avui de reptes i de com siguem competitius amb tots aquests fons i aquests mitjans europeus. Per tant, estem molt interessats també a fer el focus avui aquí amb aquesta interlocució, que durant aquests dos dies també serà fruit de molts altres trobades institucionals i de molts altres temes, no? Ja ho anirem desenvolupant ara. Doncs també tenim aquí a la cooperació catalana, perquè sovint pensem que els diners venen de Brussel·les, que és veritat, però hi ha molts diners també que venen de casa nostra en un àmbit que és de cooperació al desenvolupament. És un àmbit, però que és molt important, que representa molts fons i molts esforços. I també volem ficar-la amb la perspectiva tant europea com multilateral. Per això també hem pensat que aquesta
aquesta idea que està molt present a lo que és la nostra estratègia mediterrània, doncs avui també se'ns pugui explicar. Evidentment, aquí els diners són molt importants i qui té la clau dels diners doncs és el Departament d'Economia, amb la Direcció de Fons, que són les persones, els equips, com ja ha presentat la secretària abans, que treballen perquè tot això pugui gestionar i arribar als màxims de beneficiaris possibles. I amb això hi treballem molt conjuntament des d'exteriors perquè puguem tindre estratègies que us beneficien sobretot i perquè puguem continuar liderant aquests projectes. Finalment, nosaltres, clar, som la Generalitat de Catalunya, però aquí hi ha un actor, que també ho ha dit el secretari al matí, importantíssim, que són les ciutats. Bé, de fet, ens barregem amb aquest multinivell, sovint regions i ciutats, territoris, que en diem nosaltres, amb aquestes plataformes de cooperació. Està també aquí amb nosaltres l'àrea metropolitana de Barcelona, perquè té aquest doble barret metropolità i ciutats, que ens interessava molt. També aquí, durant aquests dos dies, doncs, tindrem altres actors que treballen el tema de ciutats, però avui està amb nosaltres l'àrea metropolitana. La part urbana és una part també que necessita coordinar-se com a nivell de territori amb nosaltres i, per tant, ens ha semblat molt important tenir aquesta veu. Si volem ser un hub mediterrani, hem de comptar també amb tots els actors que estem treballant des d'aquí perquè és per ser aquest hub. Doncs, com hem plantejat aquesta sessió? Nosaltres hem treballat unes qüestions que els representants aquí, que ara anirem presentant, doncs, reflexionaran sobre aquesta qüestió. Després hi haurà també una última ronda també amb ells de reflexió sobre el tema i en principi això és una hora, no és un debat, com us he dit, és un diàleg entre ells, més aviat és per ajudar a fer aquesta transició cap a l'altra sessió de treball molt més pràctica amb tots vosaltres. Doncs començarem ara mateix amb la perspectiva des de la directora general de fons que avui ens acompanya, la Mariona Sanz. I aquí, perdoneu, que ara se m'ha fet un lío amb els papers. Doncs la directora de fons ens parlarà dels reptes que han d'afrontar els agents del territori per captar els fons de la cooperació territorial amb el nou període de programació 2021-2027. Llavors, la pregunta bàsica és sobre els reptes i sobre com podem ser més competitius en aquest marc nosaltres. Parlem de cooperació territorial, crec que la directora també ens il·lustrarà quan parlem d'això. Hi ha programes molt dirigits també en aquest sentit, hi ha altres programes que són diferents, però avui ens centrarem en aquests projectes. Doncs, directora, quan vulguis. Moltes gràcies i moltes gràcies per convidar-me. Bé, la Direcció General de Fons Europeus, som la direcció dintre del Departament d'Economia que gestionem tot el que serien els recursos que venen de la política de cohesió i ara també doncs, els recursos de Next Generation. I dintre de la política de cohesió, doncs, el programa específic de cooperació territorial. I tenim una tradició en la gestió d'aquests fons de cooperació territorial de fa temps, dels primers interregs dels anys 90 fins a dia d'avui, doncs, amb els programes del POC-TEFA, el de cooperació mediterrani, que és el que ens ocupa més avui, també el SUDOE i ara doncs, també el de cooperació interregional. Aquests són programes on la participació catalana també té una llarga tradició i on podem dir doncs, que tenim una posició, la veritat, bastant exitosa en la participació en aquests programes. Penseu doncs, que actualment hi ha uns 235 projectes amb entitats catalanes que participen, d'un total de 812, per tant, som més o menys el 29% del total dels projectes de cooperació territorial a nivell europeu. I, a més, en el que és el capítol de l'àrea de cooperació mediterrani, Catalunya és la cinquena regió a nivell europeu amb més participació en aquest programa. De 57 regions que hi ha, doncs Catalunya ocupa la cinquena posició, amb la qual cosa això ens dona un privilegi, no? I una fortalesa important en aquest programa.
I, a més, no només des d'un punt de vista quantitatiu per la quantitat de projectes, sinó també qualitatiu per als àmbits que treballen aquests projectes, on Catalunya pot demostrar doncs, que hi ha una capacitat important, com és doncs, amb la recerca i la innovació, amb els temes de cooperació, de competitivitat de les pimes, o el tema de lluites pel canvi climàtic, la protecció mediambiental, l'economia circular, tot el que seria la inclusió territorial, etc. El que us diria és nosaltres des de Catalunya tenim una llarga tradició de participació, hi ha un ecosistema d'actors molt important ja actiu en aquest àmbit, com són doncs, les universitats, els centres de recerca, les empreses, els ens locals també, els territoris, etc. I tots aquests recursos europeus són d'interès no només des d'un punt de vista del finançament, evidentment, els diners són importants, però també per què? Doncs perquè contribueixen amb eixos estratègics que afavoreixen al final la competitivitat d'una economia com és la catalana, que està integrada en el mercat europeu i, a més, doncs, amb un mercat i una perspectiva de regió en el Mediterrani. Llavors, en relació al que m'has preguntat exactament, no? quins consells podem donar als actors per estar preparats en aquest nou període de programació del 21-27 amb els seus programes de cooperació territorial. Bé, hi ha un canvi important en aquest nou període. El primer és que actualment hem tingut una irrupció de fons molt important més enllà del que és la política de cohesió, com és doncs, els fons Next Generation, i després això conviu doncs, també amb el pressupost habitual del doncs, programa Horizon, etc. Per tant, hi ha multitud de fons, molts fons, i els actors doncs, el primer que han de fer és identificar bé i prioritzar els fons on volen realment aplicar i pensar doncs, com l'estratègia amb cada una de les possibilitats que hi ha, perquè funciona diferent i, per tant, doncs, ha d'haver-hi com una manera de treballar adequada en funció dels fons que es vulguin obtenir. I això és important perquè diguem-ne ara amb tota la irrupció, per exemple, dels fons Next Generation, tothom està pensant que amb aquests fons que diguem-ne són d'assignació directa a l'Estat espanyol i que acabaran arribant aquí, doncs ja tindrem la vida solucionada. I no és això, perquè també són fons que s'han de competir i funcionen via convocatòries competitives, igual que els fons de cooperació territorial de la política de cohesió també són competitius i s'han de participar en convocatòries. Per tant, doncs, ha d'haver-hi una estratègia molt clara i els agents han d'estar preparats en funció una mica d'on s'apliquen els fons. L'altre aspecte important, i això no és d'ara, ja és de sempre, és que els agents han d'estar preparats per anticipar-se. No es tracta de tenir projectes i després aplicar les convocatòries, no al revés. No està doncs, pensant doncs, que quan surti la convocatòria presentaré un projecte, sinó que és al revés. Al final, aquí el que es tracta és de tenir uns eixos estratègics de treball molt clars, una estratègia clara de voler col·laborar i de fer cooperació territorial i després doncs, identificar les convocatòries que són adequades en cada cas. En el cas, doncs, l'altre aspecte important, en el cas de la cooperació territorial i especialment en l'àmbit mediterrani, nosaltres considerem que al tenir aquesta posició tan important i tan consolidada en el programa de cooperació del Mediterrani, ha de servir no només per desenvolupar projectes, sinó que sigui una eina també de construir aliances estratègiques amb aquests socis i en aquests partenariats que el programa acaba contribuint financerament, però que ha d'anar més enllà del que seria el projecte concret, sinó doncs, a desenvolupar col·laboracions a llarg termini que contribueixin doncs, a desenvolupar solucions conjuntes, a moure talent, etc. Perquè doncs, al final la tradició de participació i l'èxit de participació en aquests programes fa que els agents tinguin ja aliances consolidades en aquesta regió.
Després, l'altre aspecte important i que considerem és, pot ser rellevant en els projectes de cara a aquesta programació 21-27 és pensar en termes d'innovació i pensar en noves maneres de treballar, noves maneres de relacionar-se, nous models de governança, iniciatives innovadores, compartir coneixement. Aquests seran aspectes que es valoraran en el que serà aquesta nova onada. I finalment, i aquest és el més important, i penso que ja ho has mencionat també, és pensar que els projectes i la col·laboració no només siguin intercanvi d'experiències entre experts, sinó que acabi tenint un resultat i un impacte en el ciutadà i en el territori. Que això, al final, els ciutadans han de veure que aquesta cooperació és real i que té un impacte directe en el que seria doncs, la seva vida quotidiana. I aquest és una mica els missatges. Doncs moltes gràcies. Jo crec que nosaltres sempre ho diem, que liderem, que ho veiem, no? des del Departament d'Acció Exterior, que nosaltres tenim tota aquesta capacitat. Moltes vegades, o sigui, moltes vegades no, gairebé sempre perquè tenim molta força darrere, és a dir, a vegades de Generalitat, però és que perquè els catalans estan al darrere dinamitzant, no? Tota aquesta dinàmica és importantíssima a l'hora de fer acció exterior. Jo penso, directora, que heu dit tres coses que es diuen molt, però que potser avui, sobretot els debats posteriors, no? Lo de la sostenibilitat, lo de la innovació, l'impacte, i a l'àrea mediterrània el tema de sostenibilitat és molt important, perquè no és només fer un projecte, és fer com es creen noves dinàmiques i com fem coses noves. Llavors, el repte per actors consolidats com a Catalunya, entenc que ja treballen moltíssim i que ja tenen alguns projectes en marxa, seria anar una mica més enllà. I és quan entra, m'imagino, també tota l'ajuda institucional i programàtica. No? I en aquest sentit és molt important. I després es parlarà molt d'impacte també i de sostenibilitat. Impacte amb l'àrea mediterrània també és impactar la nostra societat i els nostres veïns, ja siguin transfronterers o ja sigui a l'altre costat. No? I a vegades pensem en l'impacte de la nostra societat, però també aquests projectes porten aquest impacte compartit. No? Molt bé, doncs, i ara passem la paraula al senyor Salah El Aboudi, que és vicepresident del Consell de la Regió de l'Oriental al Marroc. Nous avons le plaisir d'avoir aujourd'hui parmi nous à la Regió de l'Oriental avec qui notre département de l'Action Extérieure a un accord de longue durée et que nous travaillons ensemble dans un projet, le projet Chababouna, qui est adressé aux jeunes de la région, que nous sommes vraiment très contents de travailler avec vous sur ce projet, mais un projet aussi qui démontre les défis du partenariat à ce niveau d'institution régionale quand nous travaillons pour faire un projet. Non? Et alors là, nous avons cette expérience. Et en travaillant dans ce projet, je vais changer, je vais continuer parce que vous... Donc, en travaillant sur ce sujet, nous nous avons rendu compte de la potentialité des programmes européens qui sont dans votre région. C'est-à-dire, une des questions que, mira que fa temps qu'y travaillons, non? Mais que j'étais particulièrement surprise, c'est que dans la région de l'Oriental, vous gérez beaucoup de projets européennes qui sont chez vous et vous nous demandez, écoutez, nous sommes ici, ne faites pas les projets là avec nos partenaires sociaux, sans nous, parce que nous sommes là qui a le défi de rattraper tout ça. Alors nous sommes dans cette ligne de collaboration et alors je vous donne la parole surtout pour parler de votre expérience en coopération internationale parce que c'est quelque chose qu'on n'est pas très conscient parfois. Que ce n'est pas un projet européen qui va là, paf, dans la société de votre région. Que vous êtes là et que parfois, ça n'a l'impact qu'aurait dans la région parce que vous n'êtes pas présent là. Non? Alors, c'est cette sorte de défi que nous voudrions, messieurs, que vous nous... Donc, merci, madame. Et merci au gouvernement catalan. Et je suis très heureux d'être ici dans cette belle salle, dans cette belle ville. La Barcelone, ça dit beaucoup de choses au Maroc. La Barcelone, c'est l'Espagne pour nous au Maroc. Donc, c'est le grand patrimoine. Donc, c'était prévu
que je prends la parole en arabe ou en mazir, ce sont les langues officielles du Maroc, mais vous n'avez pas prévu de la traduction, donc je vais me débrouiller avec mon français qui est un peu médiocre. Je vais essayer de lire quelque chose que j'ai préparé avant-hier, puisqu'on parle de la coopération pour le Conseil de la région de l'Oriental. Donc, l'Oriental du Maroc, c'est une région avec la région de Tanger, Tétouan, Al-Hussima, ce sont des régions méditerranéennes. Aussi, ce sont des régions frontalières. Nous avons une frontière avec l'Algérie. L'Oriental, c'est à peu près 3 millions d'habitants. Et le un tiers des ressortissants de la région de l'Oriental sont dans la diaspora. Et celle-ci compte surtout en Espagne, surtout à Catalogne. Les Marocains y résident d'une forte, de fort degré. Donc, on est là à Catalogne parce qu'on a déjà des relations historiques, des relations aussi qui ont le caractère de la migration. Donc, pour nous, la coopération décentralisée internationale constitue un partenariat entre collectivités territoriales visant à favoriser la prospérité commune, le développement local et la gouvernance des territoires dans une relation basée sur le respect et les intérêts mutuellement profitables. Cette coopération joue un rôle majeur dans la compétitivité et l'attractivité des territoires, mais également pour la promotion des savoir-faire, d'échanges de bonnes pratiques et d'expérience au profit de toutes les composantes territoriales et de l'ensemble des acteurs et des populations locales. Plusieurs collectivités territoriales de la région de l'Oriental mènent maintenant et avant des relations de coopération décentralisée internationale avec des collectivités françaises, belges, espagnoles, italiennes, japonaises, mais également avec d'autres entités territoriales sur le continent africain et du pourtour méditerranéen, et ce, dans divers domaines de leur champ de compétences. Je dois souligner que notre coopération avec le gouvernement catalan est encore embryonnaire, donc il faut qu'on travaille pour qu'il germe, pour qu'il donnera des fruits ultérieurement. Vous avez dit qu'il y a beaucoup de coopération avec les ONG, avec la société civile, dans l'Oriental, mais avec le Conseil de la région de l'Oriental, on commence déjà avec le projet Chavabona, mais j'espère qu'on va développer cette coopération. Toutefois, il convient de constater quelques insuffisances dans la pratique de ces partenariats. S'il est vrai que la coopération décentralisée se donne surtout comme mission la mobilisation et le transfert d'expérience et l'appui technique, et qu'elle n'a pas vocation à ce que les collectivités partenaires réservent des ressources financières propres importantes, il n'en demeure pas moins qu'ils n'ont pas, eux, ou peu, réussi à jouer l'effet levier pour attirer les propres et importantes budgets financiers des bailleurs de fonds des instances internationales. Il faut aussi constater que ces partenaires harmonisent rarement leurs actions opérant de manière individuelle, sans recherche de mise en cohérence, ni même d'informations mutuelles, ce qui a des conséquences de dispersion et de redondance. J'explique qu'on a constaté que dans la région de l'Oriental, il y a beaucoup de projets qui sont financés par l'Union européenne surtout, mais ils sont dispersés. Il y a des gens, des associations qui travaillent sur le même sujet, sur le même projet, avec de différentes entités de l'Union européenne, et ça provoque des redondances, ça provoque... on pense au Conseil de la région de l'Oriental, vous l'avez dit dans votre présentation, il faut travailler sur le même niveau avec des conseils régionaux, puisque la régionalisation avancée au Maroc, c'est l'avenir du Maroc, c'est l'avenir du développement, donc c'est elle qui va être le pilote de ces conventions et ces partenariats. Par ailleurs, le déficit en communication autour
des actions menées dans le cadre de la coopération décentralisée internationale a contribué à la sous-estimation par les citoyens de la coopération en général. Parfois même, la coopération internationale est jugée de manière trompée ou tronquée, le réduisant à des simples échanges de visites croisées et de courtoisie. À cet égard, et en réponse aux dispositions de la loi d'organisation des régions, notamment les articles relatifs à la coopération et au partenariat, le Conseil de la région de l'Oriental, depuis son mandat en 2015, a pris beaucoup d'initiatives pour renforcer la promotion de la coopération décentralisée internationale nord-sud et sud-sud sur son territoire, dans le but de le développer, de développer et de coordonner et de la rentabiliser aussi afin de renforcer le positionnement de la région de l'Oriental aussi bien sur le plan national que maghrébin, africain et européen. Alors, parmi les actions entreprises se trouve l'inscription dans son programme de développement régional de la coopération. Donc, les conseils régionaux au Maroc, ils ont un programme de développement régional. C'est un programme qu'on établit sur 6 ans, c'est sur le mandat de chaque région. Donc, il est étudié, il s'élabore avec l'approche participative avec les différentes collectivités territoriales et même avec les entités du gouvernement. Donc, c'est un résultat d'un travail, d'un échange entre tous les participants, surtout dans le domaine du développement. Donc, parmi les actions entreprises, se trouve l'inscription de son programme, j'ai dit ça. Donc, sur le plan européen, la région de l'Oriental a signé une convention cadre de coopération avec la région du Grand Est de la France. Avant, on l'appelait la région de Champagne-Ardennes. Aussi, on a signé une convention avec la région de l'Occitanie, de France, bien sûr, concernant le développement de l'économie sociale solidaire et d'autres domaines d'intérêt commun. Sur le plan africain, la région, sur le plan européen, on est en train de travailler avec nos collègues de la Bologne de l'Italie sur une convention qui vise la migration et l'agriculture. La région de l'Oriental s'est inscrite aussi dans la stratégie nationale à l'égard de la coopération Sud-Sud, initiée par Sa Majesté. Donc, concrètement, il a signé des conventions cadres de coopération avec plusieurs régions africaines, au Sénégal, Côte d'Ivoire, au Burkina Faso, au Mali. Et ces conventions sont bien développées. On est en train de travailler sur plusieurs thématiques. Donc, conscient du rôle que jouent certaines organisations et associations internationales dans la promotion et la mise en œuvre de la coordination de la coopération internationale, le Conseil de la région de l'Oriental a adhéré à quelques-unes d'elles, telles que l'AIRF, l'Association des régions francophones, telles que l'Orifogar, l'Organisation des régions unies, et aussi avec les régions périphériques, le CRPM. Donc, je peux résumer notre travail, sont des coopérations bilatérales, collectivité avec collectivité, des coopérations de partenariat avec les entités et l'adhésion aux organismes internationaux. Pour finir, je peux citer les thématiques sur lesquelles on travaille au Conseil de la région avec dans le domaine de la coopération. Je peux parler de l'appui à la structure, renforcement des capacités, le développement durable, surtout dans l'agriculture, l'eau et l'environnement, le développement local, les territoires, l'organisation et les institutions, développement économique visant les jeunes, l'artisanat, les entreprises et le développement humain, la formation, l'éducation, la santé et la culture, et enfin dans le domaine du coaching territorial. Donc, en résumé, la région de l'Oriental, ce sont les indicateurs et les vecteurs sur lesquels on travaille dans le domaine de la coopération internationale. Et je vous remercie pour votre attention. Merci beaucoup. Je crois que
vous avez donné une approche vraiment dynamique, que c'est cette approche que peut-être on manque de savoir ou de connaître quand on fait de la coopération, surtout dans un territoire. Il faut la valoriser, yes. Et c'est pour cela que nous vous remercions de cette approche. Et vous avez dit une chose que pour nous c'est très importante aussi. On travaille ce multiniveau aussi à travers des réseaux. Vous êtes membre très actif de quelques réseaux internationaux importants. Oui. Et c'est là où il y a des lobbies que nous faisons ensemble. Ce n'est pas une question d'une région ou à travers des programmes. Les réseaux nous offrent des possibilités de partenariats égaux dans, en face des questions et des défis. Alors là, on a... Molt bé, doncs ara tenim l'oportunitat d'escoltar el director d'Esquens, el director general de Cooperació al Desenvolupament de la Generalitat de Catalunya, perquè nosaltres hem cregut que la cooperació era un factor que a vegades a l'acció exterior parlem d'una cosa i ens descuidem d'una altra, i aquí volíem una mica parlar d'aquest tema i també perquè ens fes una mica aquesta aproximació mediterrània, que és una prioritat de govern i que, per tant, des de la cooperació activament s'hi treballa, no només en l'àmbit europeu, també multilateral i internacional. Doncs, director. Moltíssimes gràcies. Gràcies per convidar-me i bon dia a tothom i gràcies a tothom. La cooperació al desenvolupament catalana és una cooperació de llarga història i és una cooperació multiactor, que té actors institucionals del govern, actors del govern local i, evidentment, una societat civil molt, molt mobilitzada. En aquest sentit, en aquesta llarga història, la Mediterrània ha estat sempre una zona geogràfica important, central en l'activitat d'aquesta cooperació al desenvolupament catalana. Jo el que volia explicar molt ràpidament és una mica el que s'està fent i una miqueta també quina serà l'estratègia del govern respecte a la cooperació al desenvolupament al Mediterrani en el futur. Evidentment, ens centrarem sobretot en la cooperació al desenvolupament de la Generalitat de Catalunya, del govern, que de fet és el màxim donant, entre cometes, o proveïdor de fons d'ajut oficial al desenvolupament de Catalunya amb certa distància. No? Què fem ara? El primer que volia indicar és que la nostra activitat, la nostra estratègia ve determinada per un pla director consensuat amb el sector i amb tots els actors que he mencionat, que són múltiples a la cooperació al desenvolupament catalana. I en aquest sentit, aquest pla director deixa molt clar que la zona mediterrània és una zona d'especial atenció, és una zona prioritària. Crec que també és important mencionar que aquest pla director estableix també com a prioritat el que anomena zones i col·lectius especialment vulnerables, bàsicament zones afectades per conflictes. I com sabem, desgraciadament, la riba mediterrània i els països i zones de la riba mediterrània en un percentatge elevadíssim estan afectats per conflictes d'un tipus o d'un altre. Llavors, aquest és un element important que cal tenir en compte quan parlem de les actuacions de la cooperació al desenvolupament de la Generalitat i, en general, de Catalunya. Aquest pla director llista una sèrie de països concrets i sobre aquesta base, aquests tres elements, el que constatem és que de l'ajut oficial al desenvolupament de la Generalitat que és destinable o focalitzable geogràficament, gairebé un terç, val, de les darreres dades que tenim es dedica a la zona mediterrània. Simplement per confirmar que realment el Mediterrani i els països de la riba mediterrània són prioritàries per la Generalitat, per la política de cooperació al desenvolupament de la Generalitat i també pels altres actors de la cooperació catalana. Des d'un punt de vista, diguem-ne, sectorial, la visió és un pèl diferent. Per tradició i pel que posa el pla director de cooperació al desenvolupament, no hi ha ni històricament ni estratègicament una focalització sectorial en les activitats d'ajut oficial al desenvolupament ni de la Generalitat, i m'arriscaria a dir dels diferents actors de la cooperació catalana. No? Dit això, és evident que hi ha
uns sectors, per dir-ho d'aquesta manera, en què sí que estem més presents. Aquests són diversos i crec que és important subratllar-los també per com veiem el futur, no? El primer, que és molt, molt característic de la cooperació al desenvolupament catalana, és la promoció dels drets humans. I en relació amb això, tot el que té a veure amb construcció de pau i prevenció de conflictes. Aquestes són dues tipus d'activitats que estan molt presents en les activitats que es financien des de la Generalitat de Catalunya. I un tercer que també és molt present és tot el que és la promoció dels drets de les dones. El gènere i projectes relacionats amb dones estan molt presents a la cooperació al desenvolupament catalana. A banda d'aquests tres, treballem també amb temes de participació democràtica i de la societat civil, especialment en temes de joves. El foment de les capacitats i treball amb institucions governamentals de països socis, i aquí estic acompanyat, molt ben acompanyat, de dos socis de la cooperació catalana, en especial en els governs regionals, que crec que és molt rellevant, no? I en darrer lloc, i aquest és un aspecte segurament més liderat per la Generalitat, i que és el tema de la creació d'ocupació i de foment de l'economia solidària, així anomenada. Crec que és important, doncs, una mica com a conclusió, que a nivell sectorial la nostra activitat és bastant àmplia, no? Toca diferents sectors. També en aquest sentit, només mencionar que si nosaltres, la nostra estratègia està molt imbuïda de l'Agenda 2030 i dels ODS, no? I en aquest sentit, si fem una anàlisi més, si voleu, quantitatiu i qualitatiu, a l'ODS número 5 d'igualtat de gènere i a l'ODS número 16 de pau, justícia i institucions sòlides estan molt presents en aquesta activitat i estratègia de la Generalitat de Catalunya a la cooperació. Com es tradueix això en instruments i modalitats d'actuació, no? És divers, no? La manera en què treballem en general, però al Mediterrani, doncs s'instrumentalitza amb diferents actors i modalitats. El primer, que lliga molt amb la nostra tradició, la tradició de Catalunya en cooperació al desenvolupament, és el treball amb ONGs catalanes que treballen en països de la riba mediterrània. I aquí és rellevant, tant a nivell conceptual com sobretot a nivell financer, doncs, les convocatòries de projectes i programes que financien projectes d'aquesta societat civil, d'aquestes ONGDs, en països de la riba mediterrània. En segon lloc, i crec que és important també, molts dels projectes que nosaltres liderem, coliderem, financem o participem, tenen un involucrament rellevant de diferents departaments de la Generalitat de Catalunya, que aporten un know-how tècnic que és molt rellevant a l'hora de treballar amb els nostres socis del sud global. Aquí també tenim una varietat, i aquí ho lligo també amb el rol que té el Departament d'Acció Exterior i la Cooperació al Desenvolupament en particular, de coordinar aquesta estratègia, d'aquesta política, que és una política de govern, que és la cooperació al desenvolupament. En tercer lloc, mencionaré també la col·laboració que tenim amb organismes multilaterals. Financem i treballem, no només financem, diverses institucions multilaterals, projectes concrets en aquests països de la riba mediterrània. Mencionaré dos o tres institucions que són importants per nosaltres, simplement, però treballem amb més, no? L'ACNUR és una organització internacional amb la que treballem molt estretament i des de fa molt temps. El PNUD, evidentment, UNICEF, UNFPA, només per mencionar-ne uns. És important aquest treball que fem. No el visualitzem i no l'implementem com una simple provisió de fons, sinó que volem lligar-ho amb les altres activitats que també finança el govern i les col·laboracions que tenim, i aquí una miqueta acabaré, amb els nostres socis governamentals, de governs regionals i locals, els països socis. Val? I aquí també, finalment, faré una menció a les nostres relacions amb les ONGs dels països socis, que són rellevants, amb les quals treballem no només
en conjunció amb les ONGs catalanes que financem, sinó també directament. I en aquest sentit m'agradaria subratllar aquest instrument que és molt propi de la cooperació catalana i amb el que treballem al Marroc, per exemple, que són els fons de dones. Val? Finalment, i una mica per lligar amb les intervencions que s'han fet inicialment, des de la cooperació catalana, que no ho he dit al principi, s'estructura amb una direcció general de cooperació que té un rol més estratègic i una agència catalana de cooperació amb un pressupost substancial d'aproximadament 37 milions d'euros, que és l'instrument d'implementació d'aquesta estratègia. Nosaltres hem treballat també en fons europeus. L'agència catalana ha fet una tasca encomiable de creació de xarxes amb altres agències de cooperació de diferents nivells per, en processos competitius, obtenir fons europeus i implementar-los. Repeteixo, això no és només una qüestió de finançament, sinó que és una qüestió de capacitat i de creació d'aliances al final amb els nostres socis del sud global. Val? I aquí s'ha mencionat el projecte Xababuna, en què nosaltres també estem involucrats, i el projecte Mais a Tunísia, que em sembla rellevant mencionar aquí. I ara vaig acabant, potser m'estic allargant una mica. Què farem en el futur? No? Enguany s'acaba l'actual pla director. Els nostres pla directors tenen una durada de 4 anys. Estem començant a treballar en el proper pla director, que cobrirà el període 23-26. I una miqueta, quina és la nostra idea, i en particular respecte al Mediterrani. La Mediterrània clarament seguirà sent, com no pot ser d'altra, una prioritat. Dit això, el que sí que ens agradaria fer és, tenint molt en compte els principis d'eficàcia de l'ajut i la necessitat de tenir impacte, és focalitzar-nos en certs països i en certs sectors d'activitat. Aquí no volem fer un exercici de crear nous sectors, tot i que és evident que hi ha problemàtiques i emergències com l'emergència climàtica que han d'estar més present en la nostra cooperació, sinó basar-nos molt en la capacitat instal·lada i les aliances creades per la cooperació catalana en la seva multiplicitat d'actors. Això és per nosaltres molt important, o sigui, focalitzar-nos en nom de l'impacte, que és quelcom que nosaltres volem d'allò. I, evidentment, aquesta estratègia, i ara vaig acabant, Gemma, anirà alineada amb l'estratègia d'acció exterior i del govern al Mediterrani. I, finalment, també, per acabar, una cosa que és molt concreta de la cooperació al desenvolupament, que crec que és rellevant, i lligaré amb la intervenció de la directora Sanz. Com sabeu, el màxim proveïdor d'ajut oficial al desenvolupament al món és la Unió Europea. La Unió Europea té una figura que es diu la cooperació delegada, per la qual agències i actors estatals dels membres de la Unió Europea poden implementar, degut al seu coneixement, la seva presència, la seva experiència, fons d'aquesta Unió Europea. És una reclamació de llarga durada de la Generalitat de Catalunya que és molt rellevant en aquest moment en què s'està treballant la nova llei de cooperació espanyola, que l'Agència Catalana de Cooperació, l'instrument principal de la cooperació delegada a Catalunya, pugui ser certificat com una d'aquestes entitats que pugui implementar projectes en fons de la Unió Europea, cooperació delegada, sense haver de presentar-se a aquests projectes competitius que defensem i que són d'allò. Però crec que és molt important també, des del punt de vista de la cooperació, el desenvolupament de la Generalitat de Catalunya, que aquesta cooperació delegada a la Unió Europea s'asseguri i es fomenti per part de l'Estat, també. Moltíssimes gràcies. Ho deixaré aquí. Moltes gràcies, director. Jo crec que no hi ha res a dir perquè heu fet una exposició molt completa i crec que molt informativa també, d'una visió pràctica, però alhora de visió de com es treballa d'una manera complementària amb això, i també d'una visió europea, perquè aquesta dimensió europea que heu mencionat al final és molt rellevant també per poder ser més efectius i tenir aquest impacte. Doncs, ara ja passem
amb una col·laboració també que ens ve del Marroc, la senyora Rafia Al-Mansouri és vicepresidenta del Consell Regional de Tànger-Tetuan a l'Uceima, a Marroc, i té molt a veure amb el que ens acaba d'explicar el director, perquè precisament és arrel d'una cooperació exitosa, de la cooperació catalana a Tànger, que nosaltres ara ens estem plantejant dimensionar a nivell institucional la nostra cooperació amb Tànger. I, per tant, ens sembla del tot rellevant també que visualitzem aquí com treballem i com estem enfocant aquesta estratègia mediterrània de col·laboració. Madame, vos avez la parole. Merci, madame. Bonjour à toutes et à tous. Permettez-moi tout d'abord de m'exprimer et de présenter. Je suis très honorée aujourd'hui d'être parmi vous aujourd'hui et de représenter notre conseil, notre région et notre royaume du Maroc dans ce débat, cette discussion, afin de penser ensemble, de réfléchir comment on va fortifier nos relations, nos alliances et nos projets pour le bien-être de notre Méditerranée. Avant que je commence, permettez-moi de vous présenter le plan de mon intervention. Tout d'abord, je vais essayer de parler sur la force d'attachement entre l'attachement ou bien la coopération historique entre le Maroc et l'Union européenne, pour ensuite vous présenter le nouveau mode de gestion territoriale qu'a adopté le Maroc suite aux recommandations de Sa Majesté Mohamed VI Kodjo le Bini, et pour ensuite et enfin présenter quelles sont les différentes coopérations qu'on a élaborées et entamées avec l'Union européenne et projeter nos ambitieux, qu'est-ce qu'on veut de ces coopérations. Alors, comme vous savez que l'attachement entre le Royaume du Maroc et l'Union européenne, il ne date pas d'aujourd'hui. C'est un attachement qui est historique. Le Maroc et l'Union européenne, ils ont une ambition commune et ils ont une force commune. Ils ont toute une histoire entre eux. Certes, on a travaillé sur beaucoup d'axes, mais aujourd'hui, on a pris conscience que notre avenir de notre Méditerranée est entre nos mains, entre le sud et le nord. Alors là, et suivant les recommandations de Sa Majesté Kodjo le Bini, on est là aujourd'hui. On est là en représentant nos régions pour avoir, je suis économiste, là je porte deux casquettes, économiste et politicien, pour avoir le financement, et j'ai une certitude que le financement, c'est l'outil primordial pour assurer le développement, mais aussi en tant qu'une politicienne, ce n'est pas suffisant. Le financement. Il faut qu'on ait des alliances fortes, un échange d'expertise et surtout que l'Union européenne et aussi l'Espagne et les Catalans ont une grande expérience au niveau de le mode de gestion territoriale qui est la régionalisation élargie. Et depuis 2009 et depuis le discours historique de Sa Majesté et lors du lancement du projet et du chantier de la régionalisation élargie, le Maroc est devenu un grand chantier, soit au niveau politique, économique et social. Alors, la Constitution 2011 a adopté le chantier ou bien le projet de la régionalisation comme un nouveau mode de gestion territoriale pour assurer une bonne décentralisation et pour déléguer les pouvoirs du centre vers les périphériques et avoir des régions fortes qui peuvent gouverner, qui peuvent prendre des décisions sans faire recours au centre. Alors, la loi organique 111-14, qui était émanée de la Constitution 2011, a donné des compétences pour les régions, des compétences propres, des compétences partagées. Merci. Merci, ça m'a échappé, c'est normal. Donc, des compétences partagées et des compétences transférées. Alors, pour les compétences propres, on a la formation continue, on a la création ou bien la création des parcs régionaux, on a l'investissement, la création de l'emploi. Et après, on fait la coopération internationale. Donc, la coopération internationale est l'un des compétences des régions dont la nouvelle loi organique 111-14. Et du coup, notre région, ou bien les régions marocaines,
Ils visent l'ouverture sur le monde et sur l'Europe plus précisément. Donc, pour nous, la région Tangit Ben Husseima, moi, j'ai la chance d'être, c'est mon deuxième mandat, d'être vice-présidente du conseil régional. Et j'ai la chance d'avoir une continuité des différents partenariats, des différentes conventions avec l'Union européenne. Donc, avant que j'expose les différentes conventions, là, on est dans la phase d'élaboration d'un programme de développement régional. Ce programme de développement régional, sa durée de vie, c'est 6 ans. C'est le document à travers lequel on communique avec le citoyen. On expose les différents projets ou bien la visibilité. Plus clairement, je peux dire que le PDR, le plan de développement régional, c'est la boussole qui ancre les différents projets au sein de notre région. Il englobe plusieurs axes. L'axe de la création de l'emploi, social, économique et aussi le partenariat international, la coopération internationale. Donc, je vais vous dire une chose que pour cette année, le budget, pour l'élaboration du budget annuel du région, on a la visibilité politique, c'est qu'on va y aller vers la création de l'emploi et l'encouragement des investisseurs, d'investissement. Mais on pense aussi au monde rural. Comment on va penser ensemble d'attirer les investisseurs pour investir dans le monde rural, encourager les femmes dans le monde rural, les jeunes dans le monde rural, les encadrer, les former, les donner des atouts pour avoir un revenu et du coup créer une dynamique dans notre monde rural. Alors, on a créé un fonds d'investissement. Ce fonds d'investissement, il est dédié pour encourager les investisseurs pour créer, pour implanter des projets d'investissement dans le monde rural. Aussi, on a pensé de former les jeunes et les femmes, parce que, comme vous savez, que notre région, il a les privilèges d'être la porte de l'Afrique vers l'Europe et vers l'Amérique. Aussi, il possède un patrimoine géographique, culturel, une diversité culturelle, un tissu forestier qui est très, très fort. Alors, on voulait exploiter toutes ces ressources naturelles pour que les citoyens de notre région bénéficient de ces ressources. Donc, dans le cadre de la coopération internationale, donc là, je vais essayer de présenter quelles sont les différentes coopérations qu'on a faites avec l'Union européenne. On a la coopération avec les Espagnols. La première coopération entre le Conseil de la région Tangit Ben Husseima et l'Agence catalane pour le développement de la coopération, ayant pour but d'établir un cadre d'intervention entre le Conseil régional Tangit Ben Husseima et l'Agence catalane dans le domaine de l'économie sociale et solidaire. On a la première convention signée le 14/4/2016 détermine les grands axes d'intervention des deux parties. Et puis une convention spécifique signée le 38/2017 dans laquelle les parties se sont convenues d'apporter un soutien aux coopératives de la région Tangit Ben Husseima qui travaillent dans le domaine de l'économie sociale et solidaire à travers un fonds commun entre le Conseil régional de Tangit Ben Husseima et l'Agence catalane. Puis un avenant de la convention spécifique dans laquelle la partie catalane a décidé de lever le montant de sa participation de 450 000 euros en ajoutant une somme de 200 000 euros. Et je vous signale qu'on a créé une maison de l'économie sociale et solidaire. Et ça a donné beaucoup d'impact pour les femmes rurales, pour la valorisation des produits tiroirs. Donc, la deuxième convention, c'est la signature des 4 protocoles administratifs entre le Conseil régional Tangit Ben Husseima et l'Agence andalouse de coopération internationale pour le développement et l'Agence espagnole de coopération internationale et la Junta de Andalucía, ayant pour but un appui institutionnel
au conseil régional et la protection des mineurs dans la région Tanger-Tétouan-Al-Husseima. Donc, la troisième coopération avec les Français, on a fait une coopération décentralisée entre la région Tanger-Tétouan-Al-Husseima et la province et la région PACA. Le but, c'est donc il entretient une coopération et variée depuis de 20 ans. Donc, il date depuis 20 ans, cette convention, initiée par la signature d'un accord cadre le 15 mai 2000. Une révision de cet accord cadre a été adoptée par deux régions en 2020, dans un but d'assurer la bonne mise en œuvre des objectifs de l'accord cadre de coopération de deux régions respectives. On définit un plan d'action visant à guider leur coopération pour les années 2021-2022. Ce dernier prévoit les actions suivantes. Première action, transition écologique et énergétique, valorisation des espaces protégés, des parcs régionaux. Et là, je cite et je vous invite de visiter le parc régional Bouhachem, qui a un parc, qui a un écosystème qui est très, on les considère dans notre région un parc modèle. Et aussi économie de proximité et formation professionnelle pour les jeunes et promotion de la culture du patrimoine des territoires respectifs. On a une coopération avec l'Union européenne. Là, donc le Conseil régional Tanger-Tétouan-Al-Husseima a postulé pour un appel de candidature dans le cadre des partenariats pour les villes durables dans les pays du voisinage méridional et oriental. Donc, le contrat de subvention action extérieure de l'Union européenne, subvention destinée à financer la mise en œuvre de l'action intitulé « Service local énergie-climat, outil de transition énergétique et climat au service de développement urbain intégré ». Signé le 29-12-2020, l'administration s'engage à financer un montant maximum de 3 millions d'euros, limité à 85% du montant du coût éligible de l'action pour une période de 48 mois. On a une autre coopération, c'est coopération avec les Anglais, projet Tasharok. Ce projet Tasharok est un programme subventionné par le ministère des Affaires étrangères et du développement britannique, FCDO, mis en place par le DAI. Donc, sa mise en œuvre a été actée par un mémorandum d'entente le 24 avril 2018 entre le président du conseil régional Tanger-Tétouan-Al-Husseima et le représentant de DAI et le directeur du programme Tasharok. Donc, ce projet a pour objectif de soutenir les actions de la coopération décentralisée de la région et de la régionalisation avancée dans la région Tanger-Tétouan-Al-Husseima. On a aussi une autre coopération. Oui, on doit être bref parce que tout ça, on va les poser dans la web. Alors pour nous, on a une grande expérience dans la coopération internationale. Mais ce qu'on veut maintenant, ce qu'on veut qu'on aboutit ensemble, c'est de créer une alliance forte entre nous et un échange d'expertise, soit au domaine de la régionalisation avancée, pour s'inspirer de votre modèle qui est réussi, qui est fort. Aussi, on doit penser aussi à créer ou bien élaborer des projets qui ont un impact direct sur les citoyens. Et là, nous, la région, le conseil régional de Tanger-Tétouan-Al-Husseima, on pense, ou bien on a une visibilité d'encourager le tourisme rural. On possède un patrimoine forestier, un patrimoine, une diversité culturelle. Alors là, on travaille sur un projet de tourisme
rural pour créer de l'emploi au monde rural et pour fortifier pour la mise en valeur de notre patrimoine écologique. Merci beaucoup, madame. Je suis désolée de masquer. On a des autres sessions maintenant, mais on a été très impactés par toute la richesse de votre coopération internationale et on espère qu'on va aussi aller en avance avec ça. Merci. Merci. Bueno, i finalment, però no perquè sigui menys important, el director Oriol Illa de l'Àrea Internacional i Cooperació de l'Àrea Metropolitana de Barcelona ens explicarà, o li volíem també una petita reflexió sobre l'interès i l'importància que té com a àrea metropolitana la dimensió mediterrània en el marc de tot això que estem explorant avui dels projectes europeus. Moltes gràcies, Gemma. Et prometo que serà petita, com bé indicaves, i serà breu. En primer lloc, vull agrair al Govern de la Generalitat, a Exteriors i a l'IEMET que ens hagin convidat en aquest MedCat Days, perquè a vegades tot té la importància que té la realitat metropolitana, el fet metropolità, de vegades passa desapercebut a l'hora de definir polítiques, a l'hora d'avaluar, a l'hora de veure quins reptes ens encarem. I voldria començar una mica per aquí, per contextualitzar, encara que sigui una mica ampliant el focus, la importància que ha tingut i que té els dos anys de Covid i la importància que té i tindrà tot el paquet del fons Next Generation. Hauria de ser una bona notícia, no?, duplicar els fons i el pressupost que té la Unió Europea, i de fet ho és, però deixeu-me que aigualeixi una mica el vi per dir-vos que més recursos a vegades no vol dir més resultats. I això l'administració pública, doncs, en som molt conscients i per tant, aquest repte que suposa duplicar el finançament europeu per projectes de qualsevol mena també suposa un repte de transformació per part de qui ho ha de gestionar i d'impulsar, que són les administracions públiques. A mi em toca aquí, per ser molt breu, defensar el fet metropolità, el fet urbà, com suposo que ja imagineu, i no és un tema que sigui menor. Si agaféssim la declaració de Barcelona ara, amb la importància que té amb tot el procés de la Mediterrània, veuríem que la paraula urbà i la paraula metropolità no hi apareix. És a dir, que encara que pugui semblar que és una idea que està molt arrelada en les polítiques públiques o en els projectes de cooperació de l'àmbit mediterrani, doncs no ho és tant. És un concepte que ha passat desapercebut i que ara té o hauria de tenir una importància. Si agafem les dues grans estratègies de la Unió Europea i que d'alguna forma inspiren el Next Generation, la transformació digital i la transformació econòmica, ecològica i la transformació digital, veurem que les ciutats i les àrees metropolitanes són actors fonamentals en aquesta voluntat de transformació. I per què? Doncs perquè les ciutats i les àrees metropolitanes, com bé sabeu, són generadores de riquesa, són generadores d'ocupació, d'oportunitats, etcètera, etcètera, però també són generadores de residus, de desigualtats, de contaminació, i aquests són precisament els reptes que l'estratègia europea planteja. Jo diria que en l'àmbit mediterrani, des de la visió d'una àrea metropolitana com la de Barcelona, passaria per dos grans eixos molt clars. Un seria, podríem dir, la lluita o el combat contra les desigualtats que genera o que pot generar un model econòmic, i més específicament en una regió com la Mediterrània. I l'altre repte és enfortir el que per nosaltres és un instrument important per acomplir aquests objectius de les agendes globals, que és enfortir les institucions locals metropolitanes i fer-ho amb models de governança que finalment puguin tenir un impacte sobre la ciutadania. L'àrea metropolitana de Barcelona és una administració local dintre de l'estat espanyol, que és l'única reconeguda per llei. L'AMB es crea per llei del Parlament de Catalunya l'any 2010 i li reconeix unes competències i un finançament. Però no necessàriament l'articulació de les àrees metropolitanes s'ha de basar en la institucionalització de l'àrea metropolitana. Una agrupació o una associació de municipis, una constitució d'una agència per temes sectorials, com una agència de gestió de residus, o una agència de transport, com existeix en molts llocs del món, o una agència econòmica,
on agrupi no només la capital, sinó els municipis que formen part d'aquesta àrea metropolitana, també poden ser instruments de millora i d'enfortiment d'aquesta governança. I aquest és el nostre objectiu, enfortir aquests àmbits de treball, aquestes associacions de municipis que configuren el que és difícilment de definir, que és una àrea metropolitana. No? Hi ha diferents organismes internacionals que tenen una definició molt diferent. Fins i tot, si ara haguéssim de parlar què és l'àrea metropolitana de Barcelona, més enllà del que reconeix la llei, que són 36 municipis, doncs tampoc no ens posaríem d'acord. Per tant, el fet metropolità que existeix i que malauradament no té aquests instruments és el que per nosaltres és clau en aquests projectes que la directora general, que el director general, que també els companys de taula plantejaven. No? Aquesta desconcentració o descentralització de lo que és pròpiament la capacitat política de l'Estat, com això aconsegueix aterrar. I aterrar-ho, sobretot en els serveis bàsics, és fonamental, perquè és la forma més eficient de treballar. I quan parlem d'eficiència parlem de recursos, i quan parlem de recursos estem parlant al final de benestar de les persones. Aterrar aquests recursos a nivell municipal metropolità és la forma més eficient d'aconseguir que els serveis bàsics impactin sobre la ciutadania. I bàsicament, sobre quins temes? Ho deia al principi, quan ens estem plantejant el tema de l'emergència climàtica, de la transformació ecològica, estem parlant de transport públic, estem parlant de com es mou la gent en el territori, fonamentalment a les zones urbanes. Estem parlant de la gestió dels residus, òbviament. Estem parlant de la gestió de l'aigua, en un context també d'emergència climàtica, on les pluges cada vegada plouen pitjor i on el recurs de l'aigua doncs és un recurs escàs que convé gestionar bé, que convé no malbaratar. On, per exemple, estem parlant de la gestió dels espais verds, sobretot a les zones urbanes, que és on més es necessita, on estem parlant de la gestió dels espais blaus, costes, litorals, mar, i, en definitiva, tot allò que, d'alguna forma, els ODS, l'Agenda 2030, la nova agenda urbana, en definitiva, les agendes internacionals ens plantegen que hem de prioritzar en l'àmbit de les polítiques públiques. No m'estendré molt més, només perquè la Gemma, quan ens va plantejar de participar, ens va dir, sobretot, feu referència als reptes, no? És a dir, que com vosaltres, com a àrea metropolitana de Barcelona, encareu aquest nou programa operatiu 21-27 i sobre quina base voleu treballar. I la veritat és que ens ha donat molta feina. Ho hem treballat, però planificar a 6 anys vista en el context actual, i al principi em feia referència, cada vegada es fa més difícil. Sí. I per l'administració pública és imprescindible planificar. És impossible treballar sense planificació en un context en què les incerteses manen. Per tant, jo diria, en què volem treballar? 4 elements molt clars en aquest escenari 21-27. Un primer, que és, també ho deia, però ara ho resumiré, que és l'economia circular, és a dir, com som capaços a les zones urbanes, a les àrees metropolitanes, de fer que la nostra petjada ambiental sigui el més reduïda possible, és a dir, com podem fer que el nostre sistema econòmic, el nostre model econòmic, amb dues bandes de la Mediterrània, pugui tenir el menor impacte possible, economia circular, en els objectius de les agendes globals. El segon, enfortiment de les estructures o instruments metropolitans. L'AMB, i després ho sabreu perquè hi ha dos companys que hi participaran, des de fa quasi 30 anys va impulsar una xarxa de ciutats mediterrànies que és MedCities i que afortunadament des de fa 4 anys és una associació amb total autonomia i independència, que és un molt bon exemple. Jo diré que és el millor exemple, però deixem un molt bon exemple de lo que és la col·laboració ciutat a ciutat a nivell de la regió mediterrània. I, per tant, enfortir aquests espais de treball i col·laboració ciutat a ciutat. Després també el treball intercomunitari, i abans es feia referència, és molt important que els àmbits territorials, regionals i locals puguin treballar de forma comunitària amb tots els actors del territori. Aquesta és la millor forma de garantir que els projectes puguin tenir impacte. I, finalment, un element molt clau que, insisteixo amb la idea MedCities, ha treballat molt els darrers anys, que és la capacitació. La capacitació de treballadors i treballadores. L'àrea metropolitana de Barcelona és una administració proveïdora de serveis. El que fem, bàsicament, en el 90% de la nostra activitat,
és proveir de serveis públics, el transport públic, és la gestió del litoral, és la gestió dels residus que generen a l'àrea metropolitana, és el cicle de l'aigua, el sanejament, i per tant és, podríem dir, són competències molt vinculades a la capacitació i a la formació dels equips humans. Per tant, aquests quatre elements són els que configuren una mica els nostres reptes o els nostres objectius de cara al nou programa operatiu. I finalment, per acabar, dir-vos que des de la perspectiva metropolitana, el futur de la regió mediterrània passa una mica pel que us comentava, no? El treball, sobretot en aquests, podríem dir, objectius globals, que estan aterrats en l'àmbit urbà, fer-ho d'una forma, des d'una perspectiva multinivell, és a dir, l'àrea metropolitana de Barcelona treballa a partir, no?, d'un marc que podríem dir que és l'europeu, la directiva europea, però qui forma l'àrea metropolitana de Barcelona són els 36 ajuntaments metropolitans. Per tant, aquesta doble escala, no?, amb directives sobre l'aigua, sobre la gestió de les costes del litoral, que provenen d'un àmbit que és el de la Unió Europea, però amb una realitat que és la realitat, podríem dir, local de l'administració que configura l'AMB, que són els 36 municipis metropolitans. Molt breument, aquesta era una mica la idea. Gràcies per convidar-nos i si després algú té algun dubte o vol que ho comentem més de forma més bilateral, entenc, doncs ja tindrem l'oportunitat. Gràcies, Gemma. Moltíssimes gràcies. Jo crec que hem acabat d'una manera excel·lent parlant de governança, de reptes globals, però també de ciutadania i d'impacte. Em sembla que han fet un esforç molt concentrat, que així és culpa nostra de donar-vos un espai petit, però bueno, volíem que també ens focalitzéssim. Gràcies per tots aquests inputs que de ben segur ara us aniran molt bé pels tallers. Doncs ja passem a treballar amb els tallers, perquè ens han menjat com 20 minuts, però bueno, segur que el recuperarem. Doncs us explico. El grup de treball 1, Innovació i Desenvolupament Intel·ligent, se'n va a la biblioteca, que és aquesta sala d'aquí. És a dir, grup de treball 1 amb aquesta sala de la dreta. El grup de treball 2, de Desenvolupament Sostenible i Economia Circular i Canvi Climàtic, es queda aquí. No us cal moure, esteu aquí. I el grup de treball 3, una Mediterrània més social i inclusiva, al fons d'aquest passadís, veureu a la Fanny, que està allí, doncs la seguiu a la Fanny i arribareu a la sala aquesta. Moltes gràcies a tots i bona continuació.